¿Qué tal, què tal, què tal, Us Benvinguts un dia més aquí a la Grada Ràdio. Ja sabeu que estem a dijous, que queden pocs dies ja per veure un altre cop el nostre espanyol, aquesta vegada a casa davant al Tenerife. Hi ha moltes incògnites, moltes incògnites que trigarem una mica a resoldre perquè, evidentment, primera, fins que no eh, escoltem el nostre míster i no faci la convocatòria, doncs serà complicat saber una mica per on van els tiros. Evidentment, només tenim un partit, el de Saragossa, per saber exactament eh, com anirà tot, però eh, doncs tenim incògnites sobre qui substituirà a les baixes sobre quin serà, quin serà el dibuix triat finalment per eh, Manolo González si tindrà continuïtat o no. Eh, moltes coses, moltes coses realment que bullen el nostre cap eh, i que s'afegeixen doncs, eh, doncs, a, a dubtes que ja podríem tenir al voltant de quin pod ser la, la performance ara en aquesta nova etapa de eh, Manolo González de moment, victòria, únic partit, única victòria, i eh, necessitem guanyar també davant el Tenerife, amb la qual cosa hem de veure com el nostre entrenador planteja aquest partit. Avui parlarem d'això, parlarem una mica del dibuix que hem de triar, de quins són els homes, però parlarem de més coses també. Per què? Hi ha dos temes importants. Eh, primera, la presentació, vinc eh, d'allà mateix, d'una iniciativa que es diu Ambició Ambició Perica aquesta iniciativa que pretén que els espanyolistes s'aglutinin per tenir no, no una alternativa a Chen Jansen, o sí, però en principi unitat per aconseguir, eh, doncs, com a mínim, entrar dins l'accionariat del club, eh? intentar aglutinar persones, eh, diners, per eh, fer una alternativa doncs, eh, que li pugui, com a mínim, doncs, eh, entrar dins el Consell i intentar doncs, modelar una mica el rom de l'entitat. Pericos dins el Consell. Tantes vegades ho hem dit, doncs aquesta gent amb visió perica, que després us parlarem d'ells, d'aquesta presentació que ha tingut lloc fa una estona, doncs és el que pretén. I eh, després us vull parlar de que ja teniu a la venda, a la venda no, perquè no es venen, que són gratis, gratis per subscriptors, sobretot, doncs les entrades per anar a l'Eixample Teatre. Eh? Ja sabeu, aquesta iniciativa que nosaltres també hem impulsat, serà després, òbviament, del cap de setmana, amb la qual cosa només quedaran 10 partits pel final i volem estar preparats psicològicament per aquests 10 partits i hem titulat aquesta iniciativa 10 i a eh? ja sabeu, 10 i adeu perquè doncs, eh, després dels 10 partits volem dir-li adeu a la Hypermotion ja veurem si li podem dir adeu o no perquè potser no són 10 que potser com a mínim són 12 o no, Eh? D'això volem parlar, volem preguntar-vos eh, com veieu la cosa, com veureu la cosa de quan ja s'haurà jugat un partit més i també voldrem preguntar-vos, doncs, eh, perdó, voldrem participar-ho amb uns especialistes veritables amb ascensos. El senyor Albert Alvesa, eh, que té l'ascens del 90 i del 94, que també hi era... Ha hagut un canvi d'última hora. No pot estar Jordi Lardín, que ha de marxar de viatge justament demà. Intentarem tenir-lo, però, també al nostre programa, i eh, serà substituït per un altre especialista en ascensos, Eloi Pérez. I per acabar, per ser Eloi Pérez, també al 90 i també al 94, ha pujat dos cops amb l'Espanyol. I també tindrem a la persona que més sap d'ascensos de l'actual plantilla, Pol Lozano, el nostre jugador, que doncs, eh, també estarà amb nosaltres, ell porta el número 10 a l'esquena, doncs el que estàvem dient. Déu i a Déu i parlarem justament amb Pol eh, per poder doncs, eh, saber quines són les seves sensacions. Ell que ja ha pujat amb l'Espanyol una vegada i amb altres dos equips dos vegades més, doncs a veure si veu les mateixes sensacions en aquest grup, en aquesta situació de les que veia, per exemple, a l'Espanyol de Vicente Moreno, doncs eh, al Girona de Mitchell o bé doncs, eh, amb, el, amb el Granada de Paco López. Eh, aquesta és una mica el menú que tenim en, aquesta, en aquest programa d'avui i també doncs, el menú que tindrem a l'Eixample Teatre el dilluns a les 8 i mitja. Compte que hem canviat una mica l'horari a les vuit i mitja perquè necessitem, eh, alguns necessiten marxar abans i des d'aquí, des de l'Eixample Teatre, podeu doncs, treure la vostra entrada si sou subscriptors de la grada, fins a un màxim de 10 crec que podem treure. Així que és eh, molt eh, senzill que des d'aquest apartat podeu veure tota la informació i treure doncs, la vostra entrada per l'Eixample Teatre. No us preocupeu, ara no cal que aneu ara, que al llarg del programa i també demà ho repetirem moltes vegades, perquè hem tancat el cartell una mica tard, ho reconec, però jo crec que tenim temps suficient per esgotar les 300 localitats del de dilluns a l'Eixample Teatre. Així que, sense més, comencem el nostre programa d'avui amb les notícies del dia, amb la Marta Mendoza. som -hi. Molt bé, doncs Marta, com estàs? Què tal, Francesc? Bé, bé, bé. Amb ganes de partit, ja. Uh, tinc molts dubtes sobre què farà Manuel González i, i tinc la sensació que portem molts dies i tot just estem a dijous i encara en queden dos, però ganes de, de resoldre dubtes, veure si hi ha una aposta eh, sí que encara més ambiciosa a casa o no i sobretot veure si l'equip eh, és capaç de, de donar-se ja no només un bany de masses davant de la seva gent sinó de fer un bon partit a, a casa de bé enllaçar dos triomfs consecutius i, i donar-nos encara molt, molta més esperança a tot. Per això, avui, segon entrenament de la setmana, recordeu, ahir van tornar a, a la feina i, com comentaves, el tècnic de l'Espanyol, Manolo González, està obligat a tocar totes les línies, excepte la porteria, per lesions, sancions i convocatòries de, de seleccions. Per tant, doncs, eh, el segon partit a la banqueta, en aquest cas, doncs, haurà d'introduir nombrosos canvis al seu onze inicial pel partit contra el Tenerife. Recordeu, Martin Braithwaite lesionat, Rubén Sánchez lesionat, Keiri Vare està convocat amb la selecció albanesa i, eh, en aquest cas, Brian Olivant eh, serà absència per sanció. Per tant, doncs, aquí és on ens sorgien tots aquests dubtes de si hi haurà canvi de dibuix, si no hi haurà canvi de dibuix, i sobre el que pivota una miqueta la, la pregunta del dia d'avui. Molt bé, perfecte. Doncs després la resoldrem i veurem tot plegat a veure, a veure exactament què diu el poble perico sobre el possible dibuix uh -huh. que pot plantejar Manolo González. Què més? Álvaro Aguado va passar ahir pels micròfons d'Esports de Cope, va estar amb el company Quique Iglesias, que estarà en aquest uh, estat de, la, de debat de la Nació Perica. Ah, sí, perdó. Això és molt important. Atenció. Quique Iglesias estarà copresentant el debat de la Nació Perica, doncs, com us he dit abans, amb Alvesa, Eloi Pérez i Pol Lozano, els especialistes en ascensos de l'espanyol. Nosaltres estarem copresentant, el senyor Quique Iglesias és un servidor, doncs aquest, aquest debat on hi haurà més coses. També hi haurà regalets, eh? Hi haurà regalets. Tot, tothom que vingui tindrà un regalet. Ah, sí? Sí, sí? sí, sí, sí. Tothom que vingui tindrà un regalet. Ja ho veuràs. Vinga, Què més? Ah, o sigui, ja m'ho trobaré, no? Que ja t'ho trobaràs perquè sí. <laughs> Vinga, va, Álvaro Aguado, les declaracions que va fer, eh, per exemple, sobre el míster, sobre Manolo González, deia que ha vingut amb moltes ganes i amb molta energia, que, que l'equip ho necessitava com el comer, diu ell, que és una frase que s'assembla molt al que ens va dir ahir també Grajera sobre aquest ímpetu amb el que ha aterrat Manolo González a, a l'equip. Uh, Aguado reconeixia doncs, que està sent una temporada dura a nivell d'equip de, amb tant canvi d'entrenador de, i uh, evidentment que en el seu camp només passa el fet de poder ascendir de, de categoria i eh, jugar a primera amb la samarreta de l'Espanyol de fet diu no vine per a otra cosa que per a jugar en el Espanyol en primera si no, no habría firmado veo como un trampolín estar en este club y por eso vine aquí Uh, sobre aquestes sensacions bueno, tan enrarides que hi han hagut en les últimes jornades. Diu, com se lleva tot con tantos canvis d'entrenador i crítiques? Diu, se lleva bien. Diu, esto es fútbol i a tots nos gustaría que todo fuese más rodado, pero hay que adaptarse i el que mejor lo haga más cerca estará de conseguir el objetivo. Molt bé. I què més? Què més? Doncs uh, el Burgos preveu molt bona entrada, recordeu, setmana que ve, divendres sant, i a partit contra l'Espanyol. Doncs ens informen que des d'allà s'han menut ja més de 200 entrades per aquest partit i recordar que el Burgos ha enviat un paquet de 400 aquí a, al conjunt Perico, que des del dimarts estan a la venda, segueixen a la venda a la web del club, per ara no, no, hem, no hem tingut una actualització de, de marcadors. Hem preguntat com va la promoció tant per aquest dissabte com per aquest següent desplaçament i comentar, Francesc, després evidentment aquí tindrem protagonistes, però com deies, doncs neix amb visió perica, en busca d'obtenir doncs, no? aquesta idea de copropietat de, de l'Espanyol. És, és un moviment que el que persegueix és l'adhesió la, de, de milers de socis per intentar influir d'alguna manera al club. Uh, S'ha presentat un projecte, tu has estat allà, i comentaven doncs, que si estamos todos eh, no nos quedará más remedio que escucharnos, no? venien a dir. Sí, a veure, jo us explico, tenim uh, alguna imatge, I crec que, que la podem posar ara, Eh, en aquesta presentació d'ambició Perica, doncs eh, hi havia l'Arnau Baquer, hi havia el Carles Bosch, hi havia en Sol i Sacal, hi havia Alejandro López Fonta i també l'Àlex Gomar, que són a priori doncs els impulsors d'aquesta plataforma. El que pretén aquesta plataforma és la següent. Ells han parlat amb el club, s'han reunit també amb Chen i s'han reunit també amb Mao. Bueno, Chen, Chen no s'han reunit, però vaja, han, han... és a dir, han fet arribar la seva idea a Chen a través de Mao. Això doncs eh, és exactament el que ha passat. I el li han fet arribar la idea de que ells eh, volen aglutinar a molta gent i eh, capital. I amb aquest capital pretenen comprar-li una part de l'accionarial entrat en l'accionari. Perquè de fet hi ha una cosa que no és he explicat correctament. Ells no volen comprar-li accions a gent. volen fer una ampliació de capital i eh, que amb els diners que ells aportaran, tinguin un percentatge de la societat, d'acord? Què pretenen? Doncs eh, el màxim, evidentment, possible, és a dir, ells eh, diuen que, que amb un 5 o un 10 ja n'hi hauria prou, però que la seva idea seria tenir un 25% de la societat. 25% de la societat són molts calés, són molts calés. I arribar doncs, a aquest pacte societari amb gent, amb la qual doncs, ells entrarien dins el Consell, hi haurien pericos que s'estarien jugant els calés, i que d'alguna manera també doncs, aglutinarien un sector molt important de pericos. És a dir, a, a, en el formulari que podeu veure ambicióperica.org, ara us obrirem la pàgina web, ambicióperica.org, doncs aquí t'has d'apuntar si tu consideres que vols formar part d'aquesta iniciativa i en aquesta iniciativa doncs, també pots dir quins diners estaries disposat a portar. Eh, perquè, eh, o simplement si t'adhereixes al manifest i prou. En qualsevol cas, ells necessiten eh el màxim de ressuport possible, perquè el que es tracta de fer és és important. Eh, dins aquesta plataforma, doncs hi ha gent, doncs com el propi Sol i Sacal, que és una persona doncs lligada al món de la inversió, que diu que es podria anar a buscar capital, es podria anar a buscar doncs diners eh a un fons d'inversió o o un capital, eh, a, o sigui, a treure capital per invertir a l'Espanyol. Però clar, primer cal que hi hagi un número de socis de l'Espanyol que primera vulguin fer-ho i després es gastin també alguns diners de la seva banda. És a dir, ells, com si diguéssim, posarien la primera pedra i després es buscarien, si és necessari, perquè diu que, evidentment, avui la presentació era la primera fase, hi haurien altres fases i, evidentment, amb elles podrien intentar reunir capital i amb aquest capital anar al senyor Chen i dir escolta, eh, et comprem un 10, un 15, un 5, un 25, el que ells, d'alguna manera, poguessin aconseguir. És una iniciativa que jo crec que la majoria de nosaltres eh, veiem amb bons ulls el que la reticència que jo, tenc, que jo tinc aquí és veure si això és factible d'alguna manera. És a dir, primera, si Chen vol vendre o no vol vendre, o si ells eh, o, o vol ampliar o no vol ampliar, perquè el que l'únic que pot decidir ampliar capital o no és el senyor Chen Janseng, és a dir, Raster, és a dir, el màxim accionista. Amb la qual cosa, doncs, eh, bé, Eh, al final gent és qui té l'última paraula de tot. I hi ha una cosa més que ells diuen, a veure, eh, creiem que la venda de la qual s'està parlant no està tan avançada com es diu. Això han dit. Cosa que jo és la mateixa informació que tinc. I diuen, però si finalment es ven el club, nosaltres anirem amb el mateix model que estem proposant ara al pròxim accionista. Per què? Perquè pensem que ha d'haver-hi accionistes dins el Consell amb la qual cosa nosaltres eh, ens és igual que eh, l'eleccionista majoritari sigui gent o un altre. Igualment creiem que va ser un error vendre el 100% de les accions o el 90% que es van vendre i, en canvi, creiem que hi ha d'haver representació de pericos al Consell. Si hi ha d'haver representació de pericos al Consell, doncs, eh, evidentment, ens hem de gastar primer els nostres calés per poder eh, dir-li a gent escolta, mira, nosaltres tenim aquí aquests diners significatius perquè es pugui, doncs, entrar dins l'accionària. En fi, això és una mica eh, el que és Ambició Perica. Avui tindrem aquí l'Arnau Baquer que ens ho explicarà una mica més, però també la nostra idea és que puguin anar passant per aquí els membres d'Ambició Perica regularment per explicar coses, no? I, i veurem exactament, doncs, eh, què ens surt de tot això. D'acord? Ok, Marta. Alguna cosa més? Sí, ara, ara veia també pel xat que havia aixecat Polseguera a algunes declaracions que va fer José Lu, però tampoc no, no aclaria massa res respecte a les últimes eh, uh, declaracions que ha fet. En aquest cas, eh, uh, parlava per a una entrevista i uh, intentava aclarir què passaria amb el seu fitxatge uh, pel, pel Madrid. Recordeu, és un jugador que, que segueix cedit, eh, diu que és una situació una mica típica, que ell tenia assignat per contractació, que si l'Espanyol doncs, descendia, que podia marxar s'ha dit, i explicava doncs que hi ha moltes situacions que es poden donar, que si l'espanyol puja, que si l'espanyol no puja, eh, total, que segueix eh remanant una mica, la perdiu i i de no, perquè aquí al final doncs qui té eh un desenllaç final o no, és el Real Madrid eh executant la la clàusula de compra Francesc, no queda Està una clar. altra. Irrisòria clàusula de compra, però la d'exercici. A veure, jo us vull explicar clarament Ho perquè... perquè no sé què passarà ara en el futur però sí que sé que en el moment que això es negocia, eh, des del club se'ns diu que la idea és que mm, José Lu no torni. El que passa és que la realitat és que eh, José Lu, doncs, i sobretot perquè la clàusula del Real Madrid és tan fàcil eh, pel Real Madrid poder posar-la doncs, poder fer efectiva, un milió i mig d'euros, és una risa. Llavors, amb la qual cosa, pel Madrid, és una risa pel Madrid. Eh, si, si el Madrid no se'l queda per ells, doncs se'l quedarà per... Eh, per vendre'l amb, amb, un altre equip. Ara, jo no crec que José Lul els hi faci nosa encara que vingui Mbappé i tot plegat, perquè al final el Madrid juga molts partits. El Madrid juga molts partits. I al final, doncs, eh, sempre posar per allà José Lul o que un dia pugui sortir i ficar-los un golet... Jo crec que se'l quedaran. Ara bé, eh, ja seria la risa que el Madrid no volgués fer la posició de compra i aquest jugador hagués de tornar a l'Espanyol que al final, doncs, si tornés a l'Espanyol, molts dels que ara esteu dient no lo quiero ver ni en pintura, també, si fiqués gol, també també els cantaríeu. Al final, eh, goles son amores y no buenas razones. Això és una frase molt antiga, però és que és real. De tota manera, no us feu cap tipus d'expectatives ni esperances. Al món del futbol pot passar qualsevol cosa, però us torno a dir, en el moment que es va prendre la decisió de vendre José Lu, perdó, de, de, de a José Lu, ja era amb la idea de que José Lu no tornaria a l'Espanyol. Era amb aquesta idea. Veurem. Eh, eee... ok, eh, eee... què més? Doncs amb això, Francesc, ja ho tindríeu, perquè ja has explicat lo del Déu i a Déu. Jo he anat ficant a l'enllaç perquè la gent pugui anar adquirint les entrades. Ho faré durant tot el programa. De... No, avui serem molt pesats amb això. No, fi... Farem spam. Farem spam a saco. Eh? Ja ho sabeu. Pal... Mira, Ara, per torno? exemple, són ja tenim aquí 500 persones, quan hem començat eren 300, ja ho sabeu, ja estan a la venda les entrades, uh -huh. a l'Eixample Teatre, eh, us acabem de posar al xat la, el link, eh, a, justament, l'Eixample Teatre, ja sabeu, a l'estat de la Nació Perica, tenim tres convidats, tres especialistes en ascensos, Alvesa, Eloi Pérez i també eh, Pol Lozano. Pol Lozano, membre del primer equip, que és qui té més ascensos doncs, a, a, en el seu haver. Però és que pot fer eh, rècord de, del futbol si aconsegueix aquest quart. No, és que l'aconseguirà. Que Doncs ja Ara ja estem en el món que... No creer. Vull em que vingueu amb massa, vull que muntem un aquel arre perico, vull que agafem tots forces i, i ànims eh, per al eh, que ens queda per davant. Tenim un partit com el del Tenerife, que estic segur que el tirarem endavant. Si no el tirem endavant, igualment hem de fer acopio de forces per tirar endavant els deu que ens queden. Eh, vull veure-us les cares, vull estar amb vosaltres, vull que també doncs, eh, gaudim de la presència d'aquests tres exfutbolistes, dos exfutbolistes de l'Espera, i un membre del primer equip, com és Pol Lozano, que, per cert, és el seu dia de festa i des d'aquí li dono moltíssimes gràcies per venir. Uh -huh. eh, I, sincerament, us espero a tots. Us espero a tots perquè tinc ganes de que sigui un èxit aquesta convocatòria i que ens veiem tots junts a l'Eixample Teatre. Ok, eh, anem a parlar de Ferco? Vinga, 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 va, anem a parlar de Ferco. Anem a parlar dels meus amics de Ferco, que també volien venir, eh? També volien venir. Ah. I, I llavors, doncs, eh, podran finalment també fer-nos companyia, com sabeu, Ferco, la millor hipoteca garantida, més de 5.000 hipoteques tramitades només cal que els hi truquis a un telèfon al 934473940, 934473940, ferco.com és la seva web, i si tu necessites fer una hipoteca, si tu necessites doncs, una hipoteca mixta, fixa, variable, el que sigui, posa't a les mans de la gent que més en sap, de la gent que millor coneix el producte hipotecari d'aquest país. Per què? Perquè és molt complicat avui dia fer una hipoteca, no saps la quantitat de lletra petita que s'ha de llegir, hi ha una gent, hi ha unes persones que s'ho han llegit per tu i que saben exactament si ara estan millor les hipoteques del ING, les hipoteques de la Caixa, les hipoteques del... És igual, n'hi ha milions. Amb la qual cosa, el BBV, no sé quant, lo... mil històries. I això ho saben ells. Tu no cal que et tornis boig? Si t'és igual, si a tu t'és igual una entitat bancària que una altra, el que necessites és que sigui els millors condicions per tu, les millors condicions per tu i els millors eh, tracte possible que et puguin fer en aquesta hipoteca. I això se'n cuida de fer la gent de Ferco. Ferco.com és la seva web, ja ho saps, Ferco.com, que té un índex eh, de satisfacció dels seus clients de 4,9 sobre 5. És moltíssim. 9, 3, 4, 4, 7, 3, 40, Ferco.com. Si necessites una hipoteca, no ho dubtis. Ves a Ferco. Anem a la pregunta del dia. Pregunta del eh, dia. Mm, Marta. Doncs en aquest cas avui us demanem si creu que contra el Tenerife Manolo González eh, repetirà el dibuix que el va catapultar a l'èxit en el seu debut contra el Zaragoza. Les quatre opcions que us donàvem és si funciona no es toca, la segona és no, serà més ofensiu tenint en compte que, que juga a casa, la tercera és variarà durant el partit amb, amb diversos eh, esquemes i la última és les baixes obligaran a que sí que faci, que faci algun canvi. Doncs mira, la més votada, amb un 36 diuen que no, que serà encara més ofensiu, esperen un equip més ofensiu. Un 26 diuen que el que funciona no es toca, per tant, mantindria les coses igual. Un 20 que anirà fent canvis durant el partit i la menys votada amb un 18 que són que sí, que les baixes doncs, Obligan a siga, Entre los comentarios, mira, Juanjo Villate. Digo, si por una cosa destacado en el B es por saber amoldarse a los partidos antes y durante. Ah, soy el verde, dibujo idéntico. Ahora bien, el doble pivote debería estar compuesto por grajera y aguado, como Nico por delante. Huracán Envidia, dio es un entrenador multitácticas, teniendo en cuenta que jugamos en casa, cambiará sistema y veremos las novedades en la alineación. Quiere quedar bien con la plantilla y el club, no veo demasiados canteranos. El Marcos ens diu, i hi ha ja directament l'alineació, diu Joan, Omar, Víctor Cabrera i An, Grajera, Pol, Aguado i Puado, Jofre, Pere. El Miquel Casals ens diu, estic persuadit eh, que utilitzarà el 4-3-3 amb Lazo i Jofre a les bandes i Puado al centre de l'atac. Pol, Grajera i Aguado al centre del camp, Omar, Víctor, Cabrera i Forns darrere amb Joan a la porteria. Bueno, eh, hi ha moltes opcions. Bueno, el de Joan... Ja ningú discuteix, eh? No hi ha Us heu fixat? És molt, és molt heavy. És veritat que ens havien dit que Pacheco no estava al tot bé, però és que jo crec que ja... Eh, és, em, em sembla una, una cosa bastant inèdita, eh? Que, que hagi hagut aquest canvi de porteria i a tothom li hagi sentat bé. És una cosa curiosa. I, i veurem. Això de que no serà massa ofensiu també és una de les opcions, a veure si passar del 4-2-3-1, que tampoc està molt clar que el 4-2-3-1 sigui més ofensiu. Mm, però bé no sé. Què pensa el senyor Kovas? Kowalski, què passa? Bon, dia. bon dia. Jo a nivell de formació m'espero el mateix. Evidentment hi haurà canvis per les baixes, però m'espero, doncs... Eh... Al final ho podem dibuixar de moltes maneres, no? però vam defensar doncs, entre 4-2-3-1, 4-1, 4-1, no? això es pot repetir, i després en atac aquest, aquesta espècie de 3-4-2-1 amb un doble pivot i un, i un jugador més avançat. El dubte és si arriba Nico Melamed per ser titular d'inici, perquè si arriba doncs està claríssim, si no, potser sí que t'has de plantejar si, el que pos, si la pesa que poses de més serà un altre migcampista, un altre davanter, i potser pot variar una miqueta en això, però dins de que Manolo no té cap por a variar, jo crec que amb aquest sistema es sent còmode. De fet, eh, ahir Grajera, que parlava que era molt similar a Luis García, és el mateix que feia Luis García, no? defensar amb una espècie de 4 o 3 i atacar amb més amb tres centrals. Per tant, imagino que més o menys durant totes aquestes jornades veurem el mateix. Està clar. Sí, jo també penso que no hi haurà, sobretot inicialment, Clar, una altra cosa és que ja t'hagis fet més amb l'equip, puguis ordenar més canvis eh, en el sistema, però clar, eh, has d'intentar que els rols dels futbolistes els tinguin els més clars possibles, no? Totalment. No sé si ho veieu igual, Marta. Totalment, però això també mm. perquè, un, ai, perquè un jugador tingui clar els seus rols és important fer-lo jugar a les seves posicions i a les demarcacions que, en les que més poden brillar i crec que això eh, Manolo González ho té. Després, evidentment, és important també com els rodegis i l'ecosistema que, que els hi donguis, però si impera una mica el sentit comú, hi ha un lateral esquerre, el fiques al lateral esquerre i hi ha un centrecampista amb vocació més ofensiva, doncs el pots tenir tant el doble pivot com el pots... O sigui, crec que fent coses una miqueta amb sentit tampoc no, no destortulliga gaire les coses, no? És una sensació. A veure què diu aquí la gent, per exemple. Anem a llegir una mica què diu la gent. Mira, va. va. Ens diuen per aquí el Dani, uh, Keita i no Pere Milla, por favor. Uh, el Lato ens diu Pere Milla o Keita. Uh, el ZRCD 1900, Joan Grajera i no un més, uh, en aquest cas. Uh, què més ens diuen aquí? Ferran RCD, farà jugar Keita Valdés d'extrema esquerra? O sigui... Escolta, una cosa, i per cert, Penseu que Pol Lozano farà... sortirà també a l'11? No, crec que no. no. O sigui, perquè hi ha molta gent que, per exemple, ho està dient ara Perico Gijonudo, que estic esperant tota la temporada veure a Pol amb Grajera. Potser és un, punt... Un plantejament un el dia pel dia que defensiu, no? Tens no? Que, però, I el dia que no tens a què dir, precisament, que si necessites després, doncs, guanyar amb consistència, depèn de com et vagi el partit o el que sigui, necessites fer un canvi, eh, és arriscat, no?, ficar-los a tots de cop. Tenint en compte que no estarà aquí, no ho sé, eh? Ja. Òscar R.C. d'Alcalà diu lo que Passeu quiero és es que un ambiente infernal el sábado que explota el estadio. Eh, quanta gent creieu que anirà? Jo crec que passem dels 20, eh? Jo crec que sí, Segur. no? Jo, la meva aposta, l'altre dia ho parlàvem, són 22. Jo crec que ha de ser una molt bona entrada. Víctor Maimó diu, jo sí que crec que veurem a Poli Grajera. És que és una opció, eh, també. És una opció, és una opció clara. Sí, sí, per cert, eh, estan aquí ja pensant qui pot, quanta gent pot venir, 20, 22, 20, 23, diu aquí, 24... Quin és el rècord d'aquesta temporada? Va ser l'últim partit, no? Doncs t'ho miraré. Aviam. Va ser l'últim partit, 20, gairebé 23, no? Sí, creus que, crec és que, és que sí, el... va ser l'últim partit. Va ser l'últim partit. Eh, doncs escolta, hem de el rècord. Eh, veus? Mira, Javi BG diu 23, 765. Sí. Crec que va ser... Bueno, no, ho sé, no ho sé, crec que va anar per aquí. Molt bé. Eh, hauríem de ser 30.000, sí, però som els que som i, i evidentment doncs, també hem d'entendre que, que bé, hi ha alguns afortunats pels quals la Setmana Santa comença el cap de setmana aquest. Eh? Hi ha alguns afortunats que... Sí, que per tots els, els crios. Pels crios, per exemple. I sí. pels que... No entiendo que no podamos meter 30.000 persones. Hombre, Òscar, és es que jo no sé si hemos llegado a meter... Mmm, algun... Bueno, sí, el primer mm. anys de Cornellà. Els primers anys de Cornellà vam començar en 32, una cosa així. Mínimo tenemos que ser 25.000, digo la Monserroca. Bueno, se, vamos, ¿nema nema nema Los que van, digo a Sarriá, MCM, a la Romareda van 29.000 y nos altas no podemos, no, claro. Bueno, 29.000 van al otro día, también había 2.000 nuestras, también, voy a decirlo eh, Es importante. Contra el Huesca era a las 4, a las 9 no irá gente mayor, niños, etcétera, digo Camachito, hombre, a ver los niños, podéis llevarlos. Al fin y al cabo, al día siguiente es fiesta, es disapta. diumenge que dormin, no? Això què? Jo crec que, a veure, al final, home, nens superpetits, no, però nens ja, doncs, jo que sé, 5 anys, 6 anys, jo crec que a partir d'allà ja els pots portar. Bueno, jo és que soy bastante mal padre, no nos enganyem, jo no he llevado, vamos, a todas partes, part, los he llevado. bueno, bueno, bueno. Pels que vivim lluny, a les 21 hores, és una jorobada, diu Kirsty 78 És cert. Bueno, també és cert. Perfecte. Ok, eh, vinga, va, eh, escolta'm una cosa, anem a parlar okay. de Ferran. Tenim nova lletra de Ferran vacacional. Has modificat la no, lletra? No, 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 no. Me l'ha enviat. Si tenim un nou autor, ja sabeu que Maimó Sènior era sí. la persona que havia fet eh, la, la primera idea de la música, sí. però ara doncs, l'ha agafat un altre gran compositor com és Àngel Berguedà, i M'agrada, m'agrada els canvis que ha fet. Ah. Sí. I l'hem de cantar ara. Vamos a hacer una cosa. ¿Tienes por ahí el karaoke? ¿Te acuerdas del sitio exacto que empezaba? ¿Sí? Eh, para pasar menos vergüenza, ¿nos puedes poner la, la web de, de Ferran para que no se nos vea mientras cantamos? Por favor. ¿Vale? La pones y así no se nos ve sí. las jetas. No nos hagas púas, ¿eh? Barrantes. Venga. Venga. Primero pon la web, que no se nos vea las jetas. Al cap de setmana anunciaran de una dana. Pam, pam, ¿vale? Ah, ¿Vale? Vale, perfecto, sí. Y entonces, ahora que suene, que suene la canción. Es que no entro bien. Ahora, y es Ferran. Vacacional. Tiene una oferta fenomenal. Vacacional. Alojamientos de calidad. Vacacional. En la montaña y en el mar. Y es Ferran. Vacacional. vacacional. Tiene una oferta fenomenal. Vacacional. Alojamientos de calidad. Vacacional. En la montaña y en el mar. El último vacacional no, eh. no sé si iba, eh. no sé. Vale, vale, ya está, ya está. Pero ¿a qué ha más? Mol. Es que no entro, no entro no. bien, ¿eh? No entro bien, ¿eh? En el, la canción no entro con el, la voz de esta de un poco. Me gusta esta, esta cosa así como. Ya me entendéis, de Julio. Julio. Bueno. Eh, Estoy viendo un poco de división de opiniones, ¿eh? Sobre esto. Ponle más ganas, Marta, el va, bueno, es verdad, Marta, es que yo creo que no el aviso esto mucha mucha mucha, es igual. Bueno, no importa. Farrama Casinoal, ja usaveu, ¿eh? Es que eh recordeu, recordeu que us he dit que hi ha una oferta especial. 4 dies per 900 euros a Casa Tico. Sembla molta pasta, dius, 900 euros. Bueno, bueno, escúchame, a veure quin lloc per Setmana Santa et donen un casso plon, que atcauen, que atcaben 10 persones per 900 euros parteix-te-ho amb una altra família, parteix-te-ho amb tres famílies, per l'amor de Déu, si et surt tirat de preu, i per, mira, mira, que, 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 que césped més bonico, que piscinaca, i tot això, està de barà, no sé si ho saps, eh? Això és, eh, doncs, Casa Tico, una de les cases de Ferran, que té el segell de garantia de Ferran. Una empresa de 50 anys, eh? 50 anys es diuen molt aviat. Però realment, a veure quines empreses coneixeu que ja porten més de 50 anys de trajectòria. És molt difícil. Doncs Ferran Pune ho porta. Ells s'ocupen de tot el teu aspecte immobiliari. Si necessites vendre una casa, necessites vendre un pis o local, són els millors locals de Barcelona, el millor local pel millor negoci. Demà vaig amb el Ferran a veure un local, no per res, per curiositat. I eh, és molt important, és molt important que doncs, sapigueu que a banda de Ferran Ponesa té també Ferran Vacacional, la vostra web de turisme de lleure. Ferran Vacacional. Qué bien, ¿no? Nos ha quedado. Yo, yo creo que lo iremos mejorando, ¿eh? Sí. Lo iremos mejorando, ¿eh? Iremos pero nosotros hasta ensauriada a alguna afecta alguna cosa. No, pero Porque ya que estoy vacacional. No, es... a mí lo que me preocupa es que no entro bien en la canción. No sé por qué. El primer es farra, no me queda bien, no me queda bien. No me queda bien, pero ya lo haré mejor, ya lo haré mejor. ascolta uh, escucha, tenemos opinión al día de la Torre, ¿no? Sí. Porque es pasadísimo y ahí no lo es más pesado que una vaca en brazos. <laughs> un collar de melones. Venga, va, tírale, Dale. tírale. ¿Y dices que no entonis algo bien? Pues mira, la torre, cuidado, ¿eh? Cuidado con lo que dices. Posa la torre. Sorpresa final. Va. Ah. Bon dia, bon dia, pericus i periques. Doncs, bueno, després del partit de Saragossa amb el debut eh, de Manolo, eh, ens trobarem ara un nou repte, que és eh, jugar a casa. I jugar a casa vol dir jugar diferent. Vam veure un espanyol eh, jugant molt bé defensivament, amb una gran herència de Lluís Miguel Ramis, d'un equip compacte, i a la contra, que vam aconseguir aquesta victòria eh, contra el Tenerife, ha de ser una cosa totalment eh, diferent. Um, com va dir eh, Lluís Miguel Ramis, no poden haver dues versions. Una eh, jugant fora de casa, una jugant a casa. Per tant, senyors, no valen els empats. Aquí hi ha d'anar encadenant victòries amb el decurs del que queda de campionat. Eh, un empat és una derrota, ja ho va dir també Lluís Miguel Ramis. Un empat és una derrota i ara ja no valen la mitja anglesa Eh, que també li, va, li agradava molt el, el, el míster, no? el nostre míster, Luis Miguel Ramis. Doncs sí, senyors, eh, a partir d'aquí, la tornada de Brian, de Grajera i de Nico, jugadors que malauradament no va poder tenir l'anterior míster, Luis Miguel Ramis, doncs eh, donaran aquesta empenta i aquest nou aire esperem que, que sigui definitiva no? per, per aquest eh, ruix final de Lliga. Bé, bueno, senyors, després de dissabte, esperem amb victòria afrontar un bon diumenge, aquest diumenge de Quaresma, el que podíem anomenar el Domingo de Ramis, no el Domingo de Ramos. Senyors, pericos, periques, que tingueu una bona setmana. Qué fuerte, qué fuerte. Qué fu esto, es, esto es provocación pura ¿eh? de, de la Torre. ¿eh? Bueno, es y, es provocación y pura, mentir ¿eh? como un bellaco. Sí, pero sí, sí. que más taburendi no va a pude tanirlos. Esta... Pero si había expediente Grajera y había expediente Brian que les hizo la cruz. ¿Qué me estás contando, señor la Torre? Por favor. Y aparte de todo, y aparte de todo, o sea, me gusta cuando dice no, ha heredado un gran bloque de Ramis. Es que es para matarlo. Sí, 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 es para matarte la Torre, es para matarte. Pero bueno, es igual, te queremos. No sé por què, però te queremos. Molt bé. Eh, perfecte. Eh, per cert, ha fet més... Diu Blanqueja com tu, Bia. Ha fet més la torre, ha fet més la torre eh, per, perquè Ramis tingui un bon comiat que no pas Ramis per acomiadar-se, que no costava tanto, eh? eh un típico escrito ese de les redes sociales i tal, alguna cosita, que no passa nada, eh, senyor Ramis, que usted es de los chapaos a la antigua, que és en plan, ala, adiós, muy buenas, però bueno. En francesa. No sé, alguna cosita, alguna cosita hubiera estado bien. Eh, què més, Està Marta? Està cabreau. <laughs> Com diu ah, Marta, va. avui tindrem un periodista. Sí, sí, en breu. Cap a quina hora? Doncs cap a la una en punt. Cap a la una en punt, bueno. La, doncs... Les 12 canàries per ell. Perfecte, doncs eh, és important. Com es diu aquest bon home? Doncs mira, t'ho consulto perquè ja estic tancant també el de la setmana que ve i no la, no la, vull, no la vull liar amb els, amb els, amb els noms Ramon Hernández. Ramon Hernández. Sí. De... Eh, periodista Marca Tenerife. De Marca. Jo he sí, he estat ja ha estat amb nosaltres. Sí, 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 el conec. I a més, que sàpigues que jo tinc la meva foto de Twitter, mm. està feta un estudi de Marca Tenerife, perquè vaig fer el Pericos Online des d'allà durant tota una setmana a l'any 2017. Es van portar superbé amb mi, són molt, molt bona gent. i van Bonales és su líder. Sí. I és un supercrac i a més el tio que més domina d'esport de, de Tenerife. Molt bé, i eh, després l'escoltem quan eh, sigui l'hora. Perquè ens menteixes si a Twitter tens aquesta imatge. No, mira a dalt. Quina? A dalt, la de dalt, la de dalt de tot. Per què ets, per què, per què ets tan... Perquè soy muy chafartena. Pues és així, és un estudi de Ràdio Marca. Hòstia puta, tu. ¿Esto es un estudio? No sé sí, es un estudio. Sí, parece el comedor un... de una casa. Pues es un estudio, és així, es así de Ràdio. Esto es Ràdio Marca. Sure. Que... Vale. Uf, que tia, macho. Eh... Què passa, Kowalski? Què passa? Què m'expliques? <coughs> doncs, bueno, justament el tema d'aquesta aquest, herència defensiva és el que volem analitzar, perquè el partit de Saragossa, doncs una cosa que hem estat intentant esbrinar aquesta setmana, és què va canviar en aquesta segona part per no encaixar. No? Aleshores, el que he volgut veure és els partits en els que ens han generat eh, menys ocasions, menys expected goals, per veure doncs, si és això, si és que simplement l'Espanyol va, va concedir menys, i bueno, a, analitzar diverses coses eh, a partir d'això, que és bastant interessant. Anem a veure els partits que menys, eh, hem, menys ens han generat a nosaltres durant tota la temporada. És aquesta columna que està en groc, els altres números no els hi feu cas, que ja ho comentarem un altre dia. Són el partit, eh, estan empatats, eh, l'empat contra el Huesca de, de Farres a casa i la victòria 0-1 de la jornada 3 contra el Mirandés on simplement ens van generar 0,1 expected goals. És a dir, pràcticament impossible que ens haguessin marcat perquè pràcticament ni va xutar a portària. És com si aquell gol de... Aquell gol, perdó. Aquell xut d'Obenc hagués entrat, no? Sí. Que és impossible. Sí. Doncs eh, davant del Mirandes no recordo quin va ser el xut que va haver-hi, però una cosa semblant, no? Mm. Aquests són els partits. Després està l'empat a 0 contra el Racing de Ferrol, sí. on també vam generar molt poquet... Els dos equips, la veritat. Sí, no, tots dos, però ells un pèl menys, inclús, et diré. Sí, perquè nosaltres vam, sí que vam tenir la pena milla. Sí. Després, la victòria 3 a 0 contra el Racing de Ferrol, també amb una expulsió. Ui, aquella pera milla no me'n recordava ja. Bostos, Hòstia, eh, eh. sí, sí. Sol, però si és que no oblido, eh? No, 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 no. Sol. Què va ser? Que se la va tirar cap a un costat, va perdre l'angle després, no, no me'n recordo. Com va anar. Sí, va xutar amb la dreta. Sí. No sé si la va desviar una mica sí. el defensa i va anar al pal. Sí, sí, sí. En fi. Però bueno, seguim. Eh, també la victòria en el eh, tercer partit de Ramis, 2-0 contra el Corcón, també ells van generar molt poc. La victòria a Cartagena, que és veritat que jo el recordo com un partit eh, bastant dolent, tot i guanyar, eh, en aquell cas amb Luis García, però sí que és cert que ells van generar va molt poc. La gent va molt aquell, partit. sí. I va ser una victòria molt pragmàtica. Gol de Milla a la, minut, a la primera part, gol de... Braidwit. al final, una sí. passada de Ramon. Fogonazos. Eh pobrazo, sí. Sí, després tenim l'empat de, de Farrés a Santo Domingo, la victòria 3-0 contra el Mirandés, també amb Ramis, l'empat amb Saragossa a casa, contra el Ramis, contra, o sigui, contra el Saragossa amb Ramis, i, eh, per últim, aquesta victòria que és la que volia comentar eh, ja amb Manolo González, per tant veiem que hi ha bastants partits que més o menys ens han generat el mateix o inclús menys i no hem aconseguit eh, doncs, tancar aquesta porteria a zero, fins i tot el propi partit de casa contra el Saragossa, l'empat contra el Corcón, eh, i, i ja està, no? Els altres eh, no ens han fet gol. Bé, bueno, crec que aquesta és, eh, és, una mica la diferència que també està doncs, en la punteria del rival o en com tu has defensat aquestes situacions que sí que és per més. Per exemple, està clar la, la que treu Pere Milla, no? que segurament d'aquest 0,7 doncs, serà bastant, aquella ocasió de, Fran de francès. I en altres partits, doncs, eh, potser sense ocasions molt clares, però tens aquella de, de Xema, sí. que al final es troba un rebot i, i xuta. Eh, la de Manu Gallego, en, en el partit de l'anada la, contra Saragossa, que al final, doncs, no és que tinguis una errada molt greu, però aquesta sensació que té l'Espanyol de que no cal que li faci molt de mal per fer-li gol, no? Bé, bueno, i això sí que és bona notícia que es col·loqui entre els 10 partits que menys ens han generat, està molt bé, tenint en compte, a part, que vas estar tota la segona part defensant-te, doncs està bé després veurem que hi ha partits que en circumstàncies semblants ens han generat molt més, però bueno, eh, també és cert que, que no va ser el partit que menys ens han generat, hi ha uns quants eh, per davant. I una cosa a destacar és que, menys el Racing de Ferrol, que curiosament estan els dos partits, eh, els altres rivals davant els quals eh, hem defensat també que ens han generat molt poc, són tots de la part baixa. Això hem de tenir en compte, que quan ve un rival més o menys de la part alta, doncs sempre genera l'Espanyol. Mm, això és, eh, evidentment, símptoma negatiu. Ara, també volia veure, ja que estem, els partits on ens han generat més, al contrari, no? Els partits on hem defensat malament i ens han generat molts gols, eh, independentment dels que ens hagin fet després, que ara ho veurem. Comencem per... Eh, si, Santi, pot, pots tirar una mica la imatge, que no s'acaba de veure del tot els decimals de la columna, si ho pots fer més petit, però veiem eh, la derrota contra el Racing, el Sardinero, l'empat contra l'Eldense, amb Lluís García, l'empat contra l'Andorra i el Huesca, amb Ramis, eh, que justament aquests dos partits són una mica els que vull anar perquè són partits similars on et poses per davant però fixeu-vos la diferència, ja no és només que et facin el gol, sinó que els dos equips de la part baixa part, van generar bastant i van mereixer aquest, aquest gol de l'empat no és que tinguin una ocasió com la de Francesc i et puguin fer un gol sinó que realment van tenir ocasions i van mereixer aquell empat no? després moltes derrotes eh, a fora contra l'Oviedo la del Villarreal B, la del Leganés la del Tenerife, que sí que és cert que jo recordava que... o sigui, no recordava moltes ocasions del Tenerife, però també és cert que Enrique Aiego va marcar des d'un de metre. Per tant, compta molt. Cert. Jo imagino que va una mica per aquí, perquè tampoc recordo moltes ocasions del Tenerife, no. sinó tot al contrari, no?, de l'Espanyol. Després la derrota contra el Dense, on la pilota d'aturada ens va matar, i el partit on ens han generat més, que són fins a tres expected goals, és a dir, ens podíem haver fet Alba tres Fete. goals... Albacete. Sí, sí. Aquell partit que sí que recordo de patir moltíssim a la segona part, perquè al final sí, arribés al gol. Sí, sí, moltíssim. sí. Moltíssim. És moltíssim, és moltíssim perquè realment va haver-hi moltes jugades eh, cap al final del partit, sobretot en barullades, amb sí. allà, pilotes dins l'àrea, traient pilotes com a bojos. Buf, buf, buf. Eh, recordo aquell partit, eh? I la sensació també de la gent de sortir molt fet a pols del partit, també. Era el debut. Clar tot i que va començar, és que aquell partit va ser molt estrany. Molt estrany, molt estrany. Perquè l'Espanyol va començar jugant i, i dominant a saco, que jo vaig pensar, hòstia, si esto va ser nuestro paso por segunda, tu, yeah. vamos a con la gorra. Eh? Bueno. Ah, per cert, us explicaré una cosa molt curiosa, que doncs, eh, avui m'han passat. o sigui, és una, és una casualitat bastant bèstia, no sé si ho com hem comentat ja, el tema de que... No, no ho hem comentat, ens ho has enviat aquest matí per l'interna, sí. però no... Ah, dic, perquè... Però, però és una cosa bastant curiosa. Eh, resulta que el millor partit per mi de l'Espanyol fora de casa, i, de, i, diria, i diria pràcticament el millor partit del curs, jo crec que tots estaríem d'acord a dir que és eh, Levante 1, Espanyol 4. No? Almenys és el partit que més gols hem fet. Al contrari. D'acord? Vale. Pues resulta que aquell partit no jugaven. Atenció. Brightwood, Keidi, Olivan, ni, òbviament, Rubén, perquè estava cedit al mirandès. És a dir, el millor partit de la temporada l'hem fet sense aquests quatre jugadors que seran baix aquest partit. Aquí és curiós. Sí. Doncs no esperem, mira. És, mira, tinc aquí, eh, a veure si ho trobo, el, el, perquè segurament no ho recordareu, eh, el, el resultat, o sigui, l'alineació d'aquell partit, d'acord? Us ho vaig a buscar. És Pacheco a porteria, Omar i lateral dret, la parella centrals va ser Calero Cabrera, el eh, lateral esquerra va ser Ramon, Nico Melamed, Edu Expósito i Pol Lozano al mig, i la tripleta atacant va ser Jofre Puado Pere Milla. Em no. sembla increïble. Escoltar ara mateix eh, Calero, sí. i sí. o sigui, Calero i Ramon. Sí. sí. Calero i Ramon doncs a l'onja inicial. Partit, I ni tan sols en els canvis, ni tan sols amb els canvis, va eh, haver-hi cap d'aquesta cap d'aquests jugadors. Alguns d'ells perquè eren baixa, obvi. Eh, per exemple, els canvis van ser Grajera, Lazo, Roca, Antonio Roca, que jo no me'n recordava que havia debutat, honestament, i Salvi, aquest van ser els canvis. És el millor partit de l'Espanyol i ha estat amb les mateixes baixes que tenim en aquest partit. No us sembla curiós? Bé, bueno, a veure si repetim tant de el 4-1. O sigui, més que curiós, tant de bo sigui premonitori puguem repetir un partit tan brillant com aquell que pugui xalar tant la gent i, i sobretot, tenir un marcador tan ampli. Perquè, realment, a, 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 per entrar als 10 i a 10 jo crec que seria la millor de, de les maneres, poder golejar a casa contra el Tenerife. Has dit Déu i adéu? Sí. Has dit Déu i adéu? Què ho fas? Perquè recordi a la gent que ha deixat pla teatre... Aviam, tu avui què m'has dit? Marta, avui hem, de avui hem de matxacar amb això. Doncs jo te la deixo votant tu per Perfecte, vinga, vinga, adéu i adéu. Està bé que ho diguis perquè hi ha gent que al principi del programa no ha entrat Clar. i no ho sap. Hem fet a les vuit i mitja. Hi ha un canvis, hi ha canvis importants. Eh, uh, un d'ells, doncs no ve el senyor Jordi Lardín, que estava previst, però al seu lloc ve Eloi Pérez, que també porta dos ascensos. Albert Alvesa, dos ascensos. Eloi Pérez, dos ascensos. Eh, el senyor Paul Lozano, tres ascensos. Va camí del quart. I aquests estaran, perquè vosaltres els hi pregunteu el que vulgueu, i nosaltres també, el senyor Quique Iglesias i jo, doncs farem un, eh, patar la xerrada amb aquests protagonistes dilluns 23, 25 a les eh, 8 i mitja de la tarda, tarda-nit, us esperem. Eh? No us perdeu aquesta, aquest nou debat de l'Estat de la Nació Perí, que ens ho vam passar molt bé en el primer debat de l'Estat de la Nació. Tothom que vingui tindrà un petit premi, eh? tindrà algun, un detallet, i què més voleu? Més barato que en Andorra, perquè és gratis. Molt bé, eh, perfecte. Eh, Marta, Digui'm. Eh, no tenim encara... Eh... S'està connectant. Ah, s'està connectant ara mateix? S'està connectant? Viu. Molt bé. <sus> doncs mentre es connecta i no es connecta, què us sembla si us parlo de eh, Reformes del Mou. Em sembla perfecte. Sí? Em sembla bé? Molt bé. I a tu, Barrantes, et sembla bé que parli de Reformes del mau. Sí? Doncs pues vinga, pon-me cosites bonites que jo pugui veure aquí. Reformes del mau. Mira quines cases més xules. Mira quines reformes. Mira quins quarts... Aquest lavabo... Eh, això és un bany, un lavabo guapíssim. Bueno. Sí, sí, és molt guapo, és molt guapo. Eh, pot ser el teu. Mira aquest altre, més senzillet, però és que està molt bé qualsevol de les reformes que fa del Mau, ja siguin cuines, ja siguin banys, ja sigui la casa sencera, reforma cases senceres, fa la instal·lació que necessitis, tota ella. Per què? Perquè té molts professionals al seu abast i són tots espectaculars. Reformes del Mau, nivell de qualitat, excels, i a més, doncs, el més important quan fas una reforma, que saps quan comences, que saps quan acaba i que saps quan et costa. I això és sagrat per del Mau. Té un telèfon, 9 3 681-5567. 9-3-681-5567. Has de fer reformes. No t'ho pensis ni mitja vegada. Reformes del Mau. Reformesdelmau.com és la seva web. Perfecte. Tenim aquí aquest bon home? Em diu que dos minuts. Dos minuts. Perfecte. Doncs si són dos minuts, perquè no llegim a veure què ens explica en la gent? Xat, a dalt de tot, tenim fixat la URL perquè podeu accedir a la web de l'Eixample Teatre i podeu de, a, a sol·licitar les, les entrades pel dilluns, pel dilluns que ve. Molt bé. Vinga, Marta, a veure què ens explica. Mira, inspiren. busco ja que encara t'està reclamant la gorra. La gorra és per la Susana. I la Susana ve demà a dos demà. quarts de dotze. Vale, ja Tranquil. Estaré, ja estaré. Bueno, no, no sé si estaré. Tot Marta, igual li has de donar tu, eh? Ah, Perquè, sí? Sí, no, dos quarts de dotze sí que estaré. Sí, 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 sí que estaré. Sí, sí que estaré. Sí, que estaré. Vinga, va, més vale, coses. Doncs pues mañana viene Susana a saludar-nos. Uh, què ens diuen per aquí? Uh, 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 uh. havia posat la gorra. La gent et demana amb la gorra, eh? Us va uh, agradar, eh? Sí. Mm. Eh, del Old Roll diu, "Via, el reple de vela és José Forte Rodríguez, verdad?" Diria que no. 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 Diria que no. Vamos, no sé. No diria que no. El... El... un dels dels futbolistes Perdó, dels representants que porta, és un exjugador, eh, crec de Villarreal i Liverpool. No me'n recordo com es diu no. ara. No com es diu. Al... sí, eh, José Enrique. José jose... el... sí, eh, jose... Enrique, José Enrique eh? és un dels. Sí, José Enrique. José Enrique. OK, què més? Què ens diuen per aquí? Ah, si sí. ens pregunten, Martín Chico, si se verà per algun sitio. Bueno, per Twitch, com farem? Ho farem sí. en directe, matarem també en directe per no Twitch. No sé si farem directe o diferit. Com ho vam fer l'altra vegada, Barrantes? Com ho hicimos? Directo lo sí, lo hicimos? Sí, ho vam fer en directe. Directo o diferido? Bueno, és igual. No, no. Directísimo. Directo. Bueno, lo vas a hacer tú. O no, te eh? borras. Te borras? De momento no te mire. Bueno, vale. Lo puede hacer el Barrantes. Ah, el Barrantes, el… el. Puedo ayudar, pero que no se borre. Get. Vale, que no se borre. Aquí se tira todo el mundo de la no, moto, la ¿eh? Hay gente… No, bueno, bueno. Oye, eh, que esto va… Que esto… Que ganarás tu buena pasta, ¿eh? ¿Ah, sí? Él sí. Yo no. no. Vale. <laughs> es decir, porque a mí me va a costar la familia al final. Él sí, porque él es el hombre clave. Porque al final todos hacemos aquí el gilipollas, pero el único que sabe Gracias. las tequilas que hay que tocar… és el claro. senyor Barrantes. És el és el sí. Què més? Vinga, va. aquí molta gent ens està preguntant, em sembla que era soft, eh, et deia, via el femenino, és es que del femení, del filial i del juvenil parlarem demà, aquest divendres, i farem la prèvia, perquè juguen dissabte a les 11 contra la M a casa, però... parlarem... No, ho diuen també, suposo, perquè aquesta setmana volíem dedicar temps al femení. Però sí, volíem. volíem. Nosaltres volíem. Volíem fer una entrevista, però no ha sido possible, Eso es. O sí, sigui, nosaltres hem demanat mm, la possibilitat d'entrevistar l'entrenador o alguna jugadora i tal. Materialment no ha sido possible. No ha sido possible. No ha sido possible. Per tant, la setmana que ve, eh, és setmana típica, recordeu, dilluns, dimarts, dimecres, únics dies hàbils, no sé si tindrem oportunitat, no, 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 no. però serà que molt complicat. Ja, per, no, per mi no té sentit. O sigui, una setmana que és curta, de tres dies, que vindrem el dilluns de parlar del que hagi passat eh, davant no del Tenerife. I que dimecres és prèvia del divendres. Que dimarts parlarem del que hem parlat uh -huh. al debat de l'estat de, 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 de la nació perica. Mm, dimecres ja fem prèvia, uh -huh. dijous no fem programa. És una pena, perquè nosaltres necessitem, tenim espai, teníem espai aquesta setmana per parlar del femení, volíem parlar del femení, però no ha no estat possible, no ens han facilitat cap entrevista. Què hi farem? No passa res, ja ho farem, no passa res, ja ho tindrem. Eh, tenim ja el Ramon Hernández preparat? Està preparat, Barrantes? Sí? sí? Ok, perfecte. Avanti. Doncs anem a parlar amb Ramon Hernández, periodista de Tenerife, de Ràdio Marca Tenerife, que ens explicarà la darrera hora de l'equip Tinerfeny. Ramon, què tal? Com estàs? Hola, què tal? Bon dia a tots. Ramon, bon dia, bon, bon dia, buenos dies a ti. Eh, ponte así el móvil, please, que te veo más, más así, más bon a la Yo creo que así, ahí va mejor, ¿no? Perfecto, perfecto. Está maravilloso ahora, Ramón. Oye, eh, ¿cómo estáis ahí en Tenerife tú? Porque yo pensaba que el Tenerife iba a dar más guerras esta este temporada. ¿eh? ¿Estáis un poco ahí...? Sí. Lo pensábamos todos, realmente. Este año se batió, de hecho, el récord de, de abonados de la historia del club en Segunda División, que son 15.500 aproximadamente. Hay que tener en cuenta que el Aliodoro tiene un aforo de, de 22.000, casi 23.000 personas. Y bueno, pues el estado de euforia en el que vivió la isla desde los meses de agosto hasta octubre, porque recordemos que en la décima jornada del Tenerife era líder de la categoría, había sacado 21 puntos de 30 posibles. Eh, eh, bueno, pues era tremendo, ¿no? Eh, nunca antes había visto que en el Heliodoro pues, hubiera 20.000, 19.000, 20.000 personas en las primeras jornadas de, de competición. Y bueno, pues eh, la verdad es que todo marchaba bien, eh, la gente estaba encantada con Garitano. Eh, es verdad que el, el aficionado había sido un poco receloso al principio, en los primeros, en los primeros meses de verano, con la llegada de Garitano, porque había mucha gente que clamaba un cambio de estilo, es decir, que el estilo del equipo cambiase lo más radicalmente posible con respecto al que habíamos visto aquí, y por ahí ya lo conocéis bastante bien, de Luis Miguel Ramis, ¿no? Eh, que ya os conté ya hace un par de meses que no terminaba de, y nunca terminó de calar el estilo claro. de Luis Miguel Ramis aquí en, en Tenerife. Ahora ¿no? te entendemos bueno, la mar de bien. ahora sí. Entonces ah, ya eh. te veíamos venir, pero es que ahora te, te entendemos ya la mar de bien, desde luego. Sí, sí. Es que yo, yo os contaba que aquí el Tenerife en aquella temporada que se mete en, en playoff, el equipo era cuarto, era tercero, cuarto, quinto, y la gente no silbaba al equipo, es evidente que no lo silbaba, pero salía del estadio pues de aquella manera, no, no le convencía el juego del equipo, entendía que era un juego demasiado ramplón, eh, y bueno, de hecho aquel año el Tenerife es verdad que eh, tuvo una efectividad de cara a portería contraria, bueno, pocas veces vista, porque prácticamente tres ocasiones que generaba, metía dos goles, y luego pues tuvo el casi Zamora de la categoría que fue Juan Soriano que ahora es el tercer menos goleado en porcentaje de, en, en la competición y, y la defensa le funcionó muy bien a Ramis aquel año no pero bueno eh, de, de aquella manera salió Ramis de, de Tenerife hace ya casi casi un año y bueno pues con Garitano a pesar de que la gente estaba recelosa porque el estilo era algo parecido eh, el equipo empezó también claro 21 puntos de 30 posibles que nadie se atrevía a, a toserle pero entre las siete, nueve bajas que tuvo del equipo titular entre los meses de octubre, noviembre y diciembre, el equipo del técnico vasco, y, y luego a pesar de haber recuperado a esos hombres muy importantes, a esas piezas claves a partir del mes de enero, eh, lo cierto es que el equipo nunca ha, ha vuelto a carburar. Eh, el Tenerife solo ha ganado, ojo, tres partidos, solo ha ganado tres partidos en los últimos cuatro meses. Son cifras, por supuesto, de destitución. Aquí hay un, un debate enorme en torno a la propiedad. El propietario del club, el máximo accionista, José Miguel Garrido, que ya lo fue en otras etapas de equipos como Castellón o Albacete. Y, y bueno, aquí José Miguel Garrido y su grupo de trabajo se han empeñado en, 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 en apuntalar la figura del técnico, en, en dejar claro que no se le iba a destituir en ningún caso. Eh, de hecho, llegaron a decir en plena mala racha del equipo, había sacado, recuerdo, dos de 18, dos de 21 puntos que Garitano podía renovar cuando quisiese. Bueno, ese discurso, evidentemente, ha ido cambiando porque el Tenerife, que es el sexto eh, tope salarial de la categoría, que es una plantilla hecha para estar como mínimo en playoff, evidentemente, que era el objetivo primordial del equipo en esta, esta temporada, eh, bueno, pues el Tenerife anda, ya lo veis, ¿no? En tierra de nadie. Eh, a 8 puntos del playoff, es verdad que a 10 del descenso y aquí en la isla, pues bueno, eh, entradas de público que estaban rondando los 16, 18 mil espectadores entre los meses de noviembre, diciembre, incluso enero. Eh, el otro día, por ejemplo, se firmó la peor entrada de la temporada que fueron menos de 13 mil, 12 mil El público empieza ya, evidentemente, a hartarse. La gente silba, pita la, el nombre de Garitano en el Heliodoro cada vez que es anunciado por megafonía, pita al equipo. El otro día un empate a cero Ramplón ante el Huesca. Bueno, insisto, un Tenerife que tiene para mucho más. O esa es la sensación que tenemos todos, pero que navega en tierra de nadie. Bueno, pues eh, eso no sé si lo hace un enemigo, pues más sencillo a priori o vete a saber, porque en algún punto puede ser que eh, quieran decidirse. Es decir, eh, tan, como tú dices, son ocho puntos de playoff, pero tiene potencial para poder hacerlo. ¿Te, te parece que puede hacerlo fuera de casa o, o que si hay algún inicio de, de remontada va a ser en casa? Lo digo evidentemente porque es el próximo rival del club mm. el español. Sí. No, a ver, fuera de casa el equipo está mal, no gana desde hace casi cuatro meses. Eh, solo ha ganado tres partidos fuera de casa esta temporada. Empezó muy bien, ganó los dos primeros partidos fuera de casa, al Tenerife, en la jornada 2 y en la jornada 4, al Huesca 0-2 y al Andorra 0-1. Luego lo volvió a ganar hasta el 3 de diciembre en, en el Pepico Amat de Elda, ante el Eldense 0-3. Y, y a partir de ahí no ha vuelto a ganar, son casi, casi, son tres meses y medio largos ya, sin ganar fuera de casa y el equipo, es verdad que en casa tampoco muestra ninguna fortaleza, ninguna solvencia, pero bueno, por aquello de lo que solemos llamar a veces aquí, pues la, la, la fuerza del Eliodoro, a los equipos les suele costar un poquito sacar adelante los partidos en la isla, bueno, pues por ahí va escapando el Tenerife, es verdad que eh, consiguió eh, ganar los partidos, los duelos ante Mirandés, eh, y ante el Dense en el mes de febrero, y eso le dio pues, cierto margen para evitar pensar que el descenso podía estar más cerca, hasta 10 puntos, lo normal es que el Tenerife no tenga problemas de cara a la permanencia, sobre todo porque tiene 41 puntos, y yo creo que este año la permanencia en vez de los 50 habituales va a estar en torno a 46, 47, y, y bueno, a partir de ahí es verdad que en casa bueno tira un poquito más, saca adelante los partidos, le cuesta muchísimo, le cuesta horrores hacer un gol a este equipo, es uno de los equipos menos goleadores de la categoría, pero es verdad que en defensa eh, salvo el partido de Santander el otro día, que posiblemente fue el mejor partido del Tenerife en los últimos 3-4 meses, hizo 75 minutos muy buenos, eh, un equipo de un Tenerife valiente, un Tenerife eh, propositivo, que, que asistió encantado al intercambio de golpes que propuso el Racing de Santander, el Tenerife llegó a ponerse 1-2, pero inexplicablemente, y lo que no le había pasado al Tenerife en toda la temporada le pasó en Santander, recibió 3 goles en 10 minutos y acabó ese partido 4-2, ¿no? Eh, bueno, pues 75 minutos muy buenos tirados a la basura, en posiblemente el mejor partido fuera de casa del año. ¿no? Yo no sé eh, cómo va a afrontar Garitano el partido del próximo sábado ante el español eh, con un Tenerife que recupera a Luis Micruz, que es la estrella del equipo, que es el futbolista cedido por el Sevilla, que tiene una opción de compra de 1,2 millones y el Tenerife, vamos, si no se tuerce nada, la va a ejercer porque es el único jugador determinante que realmente es capaz de cambiar el signo de un partido. Lo hizo en Santander, por ejemplo, hace, hace apenas dos semanas. Eh, vuelve Luis Micruz. Y bueno, pues por aquí se habla mucho de, de, de la baja de, de Braithwaite, que desde luego claro. al Tenerife le, le, hace un, le hace un gran favor. Desde luego. Marta. Buenas, ¿qué tal? ¿Cómo estás? Yo quería preguntarte precisamente por eso, porque seguí eh, ese partido y quería preguntarte si crees que puede tener continuidad un poco eh, ese pasito al frente, eh, esa versión del Tenerife un poco más atrevida e incluso en algunos momentos lo vi cómodo en, en ese intercambio de goles, como nos comentabas ahora, y, y me inquietaba saber si crees que eso puede co tener continuidad aquí en el stage front. Es que es un equipo muy irregular, o sea, el, el pasado sábado nos planteamos un partido ante el Huesca que entendíamos que podía ser una línea de continuidad, lo que habíamos visto en, el, uh -huh. en los camps de sports del, del, del Sardinero, ¿no? pero nada parecido, eh, nada más lejos de la realidad, el equipo eh, firmó un partido muy pobre, un partido donde eh, apenas se generaron una o dos ocasiones de goles, verdad que el Treife tuvo una muy clara, pero Soriano se erigió como el mejor del equipo hizo tres paradas claves para evitar incluso el 0-1 cerca del final del partido ante un Huesca que es verdad que venía en plena racha pero que tampoco es uno de los equipos que mejor fútbol propone de la categoría, ni mucho menos, ¿no? Bueno, volvió a dar un paso atrás el equipo, eh, lógicamente, mostró lo contrario a lo de, a lo de Santander, uh -huh. eh, era un equipo hasta Santander que le costaba horrores hacer goles, pero que sin embargo venía de mes y medio muy bueno defensivamente hablando, y en Santander pasa todo lo contrario, prácticamente dos, tres ocasiones estuvo el equipo, hizo dos goles, con un Luis Micruz que estuvo espectacular, dio dos asistencias magistrales, firmó dos jugadas muy buenas para los dos goles del equipo, uno de Roberto López y otro de Nacho Martínez. Y luego el equipo le pasó, insisto, lo que no le venía pasando prácticamente en toda la temporada y sobre todo en los últimos dos meses, encajar tres goles en apenas diez minutos. ¿no? Bueno, pues el otro día, ante el Huesca, pues se vio lo contrario que en Santander. Es un equipo que no, que, que, que absolutamente despista a todo el mundo. El otro día fue incapaz, inoperante de cara a gol, pero es verdad que muy férreo en defensa, gracias es verdad, a verdad a las paradas de Soriano, pero férreo en defensa. Esa es más o menos... El, la línea que ha seguido el Tenerife durante toda la temporada y durante los últimos meses. ¿no? Un equipo que le cuesta mucho hacer gol y que, sin embargo, en defensa, pues es verdad que saca los partidos adelante. Además, aquí hay un debate enorme porque eh, Ángel, que es el pichichi del equipo, yo creo que esto no pasa en ningún equipo, eh, tiene siete goles, ha hecho siete goles, pero de los 31 partidos de liga ha sido 12 titular. Eh, por detrás de Enrique Gallego, del Barcelona es Enrique Gallego, que desde octubre solo ha metido un gol. Y, y Garitano está empeñado en que Enrique Gallego sea el titular de este equipo y que Ángel sea eh, suplente vitalicio, es más lo de jugar con dos puntas tampoco le gusta a Garitano porque para él la figura del doble pivote con Roberto López que es el, el media punta, el que ejerce de media punta por delante de los dos en el centro del campo es clave, le gusta jugar con tres en el centro del campo y por eso eh, el Tenerife está desaprovechando la figura de, del hombre mejor pagado de la plantilla y de su máximo jugador, tiene un promedio de goles muy bueno con respecto a los minutos que ha jugado porque eh, insisto, 12 titularidades el pichichi de un equipo, siete goles en 31 partidos, eso es algo que aquí la gente no entiende desde luego ¿Cómo Bueno, Ramón, ahora que Hola. hablabas de, de estos jugadores de ataque, de Roberto López, Luis Micruz, Enrique Gallego, Ángel, que la verdad que me sorprende que teniendo estos jugadores el Tenerife tenga estos problemas de gol. No sé de todos estos, ¿cuál crees que es el más peligroso? ¿A cuál tenemos que tener un especial miedo? ¿Cuál puede marcar la diferencia en el partido del sábado? Luis Micruz sin ninguna duda y además el hombre que mejor en forma está porque Roberto López es un futbolista que a balón parado yo creo que tiene una de las mejores piernas izquierdas de la categoría sin ninguna duda a balón parado es verdad que te puede cambiar el signo del partido y más en segunda división sabemos cómo funciona esa jugada de estrategia en la categoría de plata pero eh, no está en su mejor forma tampoco lo está Enrique Gallego Ángel sin ritmo de competición es difícil pedirle que, que entre y resuelva partidos porque es un chico que insisto eh, apenas eh, suma tres titularidades en lo que llevamos de 2024 y 12 de las 31 como os decía antes de Liga y, y Enrique está negado de cara al gol. Eh, al equipo le cuesta generar ocasiones y por ejemplo en Santander lo que os contaba antes eh, en Santander, como pasó una semana antes ante el Mirandés en casa, fue Luismi Cruz el que desatascó, los últimos cuatro goles del equipo nacen de las botas de Luismi ante el Mirandés en casa, eh, se inventa un penalti, se mete entre dos defensores haciendo un regate buenísimo y lo tienen que trabar ese penalti lo, lo transforma en gol Enrique Gallego, que es el único gol que ha hecho desde octubre, y luego se inventa el 2-0 ante el Mirandés con un golazo, creo que lo habéis visto todos eh, desde fuera del área, con Rosca, con su pierna izquierda, un jugador que le gusta mucho partir desde la banda derecha, eh, es zurdo y esa diagonal para encarársela, eh, para, para colocársela la pierna buena y con un golazo por toda la cuadra con rosca desde fuera del área, desatacó el partido. Y en Santander, pues los dos goles salen de sus botas, ¿no? Una gran asistencia a Roberto López en el primero y en el segundo, pues hace casi que lo mismo, eh, recoge la pelota pegadito a banda. Se marcha de uno, sienta al lateral zurdo del Racing de Santander, eh, hace un quiebro al central y en el borde del área, en el piquito del área grande, mete un centro medido para que en segundo palo Nacho Martínez haga el, haga el 0-2. Ahora mismo, si hay un futbolista del Tenerife capaz de desequilibrar un partido, no solo por condiciones, sino por estado de forma, porque es el que mejor está, es Luis Micruz, sin ningún tipo de duda. Yo, si fuera el técnico del español el próximo sábado, eh, pondría mucho cuidado en lo que pueda hacer el, el habilidoso gaditano, porque el Tenerife ahí tiene una un diamante en bruto encima tiene la oportunidad como os decía antes de pagar 1,2 millones de euros que es una cantidad asumible para el club ahora mismo que es una cantidad yo digo que irrisoria para un futbolista de 22 años con esta proyección estuvo fino el tenerife al pactar esa, esa cláusula en, en el contrato de préstamo el pasado verano y bueno pues a partir de ahí prácticamente yo os diría que, que Luis mi que es verdad que luego Enrique si tiene un buen día te la puede liar por supuesto Waldo Rubio lo mismo sí Roberto evidentemente tú lo decías son futbolistas que que marcan la diferencia si están bien, pero es que ninguno de ellos está bien y no está en su mejor forma, ¿no? Así que ahora mismo yo entiendo y espero un Tenerife eh, conservador el sábado, intentando dejar su portería cero e intentar aprovechar si puede salir a la contra en alguna que otra ocasión, porque también es verdad que el perfil, lo sabéis por supuesto vosotros mucho mejor que nosotros, el perfil del español con el nuevo técnico creo que ha cambiado mm. con respecto a, a Luis Miguel Ramírez y yo creo que eso eh, va a permitir que el Tenerife también juegue a lo que más le gusta a Garitano, que es parecido a lo que más le gustaba a Rami, básicamente. Correcto. Sí. Oye, ¿te atreves con el once? Teniendo en cuenta que Luis Mi Cruz ya por lo que me dices, va a ser un fijo, claro. Sí, no, no. Luis Micruz tiene que ser titularísimo. De hecho, había un debate enorme porque había sido suplente a principio de año, incomprensiblemente, y, y desde que Garitano lo decidió devolver al once titular, pues ya veis lo que ha hecho, ¿no? Ante sí. Mirandés y ante, y ante Racing de Santander. Garitano es un hombre que mmm, no le gusta mucho dar demasiadas pistas, pero ahora mismo, ya en esta recta final de temporada… Esas rotaciones tan locas que hacía principio de temporada y que casi nadie entendía, pues parece que están menos a la orden del día, ¿no? Soriano, por supuesto, es el portero titularísimo, que se va a marchar en verano porque no ha aceptado la oferta de renovación del club. Lo normal es que sea el Valencia su destino. Eh, Melot va a estar en el lateral derecho, eso es indiscutible. Nacho Martínez, porque Medrano ayer se confirmó que tiene que pasar por quirófano y se va a perder lo que resta de temporada. Nacho Martínez va a ser el lateral zurdo. Eh, lo normal es que José León y José Amo sean la pareja de centrales, que son los titularísimos mm. para para ser garitano, y luego las dudas en el, en el centro del campo. ¿no? Bodiger, que fue uno de los fichajes franquicia del equipo en verano, ha sido una absoluta decepción. Eh, Jan Bodiger, un futbolista que está por encima de los 400.000 euros y que sigue siendo suplentísimo, porque prácticamente no aporta nada al equipo, eh, debería ser titularísimo, pero no lo está haciendo precisamente por su rendimiento. Lo normal es que Sergio González y Alex Corredera repitan en el, en el centro del campo, porque Aitor Sanz está lesionado, y luego a partir de ahí yo entiendo que Luis Micruz debería partir por la derecha la duda está a la izquierda, yo no sé si va a estar Gianni Ramani o puede estar eh, o puede volver Waldo Rubio, yo apostaría por Waldo y Roberto López en el, en el enganche que es indiscutible para Garitano con esa duda otra vez, el otro día volvieron a jugar juntos en la segunda parte, Ángel Rodríguez y Enrique Gallego, desde octubre no lo hacían. Eh, y yo no sé si así el Garitano eh, va a entender que esta vez Ángel puede ser titular o no. Si nos ceñimos a lo que más le gusta al entrenador del Tenerife, es que lo normal es que Enrique Gallego volviera a ser titular y Ángel partiera desde el banquillo, pero eso es una duda. Que solo resolveremos el sábado, pues allá por las 8 de la tarde, hora peninsular. Así será. Eh, así que muchísimas gracias, eh, Ramón Hernández de, de, de Marca. Le estaba comentando a Marta que yo en mi foto de perfil tengo una foto que me hice allí en los estudios de Radio Marca cuando estuve un verano. Ah, sí. Venir? <laughs> sí. sí, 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 cierto, lo recuerdo. Pues sí, así sí, que sí. siempre. Sí. Lo he... Os guardo con gran cariño. O sea, muchas gracias Ramón por, por esta completísima información y a ver si el TT tiene más fuerza en este final de liga y después del partido del español pues puede hacer un esfuerzo para meterse en playoff. Lo dudamos, aquí nadie, nadie, nadie ahora mismo tiene eso en la cabeza, salvo la propiedad y algunos que, bueno, es un discurso que tienen que seguir, lógicamente, no pueden decir que la temporada ha acabado, pero ahora mismo, teniendo en cuenta rendimiento, la posición de la tabla, ya no solo puntuativamente, yo creo que lo, la, las únicas que se empeñan en mantener la esperanza en playoff son las matemáticas, la aritmética, con las que no se puede discutir porque son irrefutables, pero de resto, en sensaciones, en juego, en posición en la tabla, la cantidad de equipos que separan al Tenerife de la zona de playoff, es muy difícil pensar que que el tenerife de hecho aquí nadie cuenta con eso para, para la gente aquí a dos meses y medio que acabe la liga eh, esto ya es, va a ser gracias tedioso porque, porque esto se acabó básicamente veremos nunca se sabe veremos amigo un abrazo muchísimas gracias un abrazo gracias deu hasta luego bueno pues eh, ramón hernández cansado una tuna con platísima información ¿eh? la verdad es que sí. están desesperanzados, están a, a, están como están están resignados están resignados no, es que claro este tipo de entrenadores Garitano, Ramis y esto, eh, claro, si les sale bien, Muy les bien. sale bien. Pero sabes lo que compras siempre. Claro, sabes lo que compras, es, así. O sea, sigui, al final eh, tú apostas a que no pase nada durante los partidos Y generalmente no pasa nada, pero tampoco a favor. Anem, a, cuatro pelas, no. Anem a fer una petita pausa. Tornem eh, de seguida eh, amb la tertúlia. Vinga, us parlaré del Déu i adéu, que penso que us he parlat poc. Fins ara. Necessites canviar el teu bany, la teva cuina o fer una reforma integral de casa? Estigues tranquil. Deixa-ho a les nostres mans. Reformes del MAU 646 760 -013. Et garantim per escrit la data de finalització i el pressupost acordat. Reformes del MAU 646 760 -013. Visita la nostra pàgina web reformesdelmau.com o la nova botiga a l'Avinguda 305 número 2 de Castelldefels. I si truques de part de la grada, visita i pressupost gratuït. Reformas Dalmau, 15 años de experiencia al teu servei. ¿Buscas local o asesoramiento inmobiliario? Confía en Ferran, más de 45 años de experiencia en el sector inmobiliario. Ferran, especializados en locales comerciales con un servicio personalizado adaptado a las necesidades de cada cliente. Ferran ofrece oportunidades de inversión y servicios de arquitectura corporativos, jurídicos y de gestión de patrimonio. Ferran, teléfono 936-004-800 o su web ferran.es. Ferran, el mejor servicio para el mejor cliente. No sumape la teva botiga de Apatitigrana al cordal més de 1.000 metres quadrats on podràs trobar tot el necessari per a la teva llar i també mobiliari de cuina i sanitaris pel bany. Ens trobaràs de dilluns a dissabte al polígon industrial Clot de Moja, a la sortida Vilafranca Sud de la Nacional 340. Nou Sumape, tot per a la teva llar al millor preu. col·lega més perica de la Barceloneta. molt bé, molt bé, molt bé, molt bé. Eh, comença la tertúlia i tinc moltes coses. Tinc moltes coses. Bé, bueno, haig de parlar dels meus amics de Bona Mar. Això ho farem. Eh, tinc aquí, doncs, dos membres... Bé, bueno, un membre i un col·laborador d'Ambició Perica. Parlarem també de la presentació d'Ambició Perica. I eh, també tinc eh, una cosa que m'acabo enterar ara mateix, que és el Small Data. No el Big Data, sinó el Small Data del senyor Jacques que ha fet uns números espectaculars i, i ens sí. dirà les seves previsions. Jo les meves, Jack, les faré quan quedin eh, 10 partits. Ah, ara, jo que les meves. Dos. No, pensava, clar, no? Les tinc tenons, bastant ja, clares, eh? I us sorprendran. Les tinc bastant clares i us sorprendran. Però abans de res, de res, de res, de res, explicar-vos que Iveco ZFAS, com sabeu, doncs és el concessionari Iveco de la zona franca. Allà teniu doncs, una persona de contacte que si necessiteu qualsevol producte Iveco, és la persona de contacte i es diu Alberto Bonilla. Alberto Bonilla és el vostre home. I ve, i fas men. I ve co fas men. Alberto Bonilla, si necessiteu qualsevol producte i aneu que us farà un gran descompte i diu que veniu de part de la grada, home. Això és important. Ok, David Andrés, com estàs? Com esteu? Molt bé. Uh, a, banda que, com sabeu, doncs, pertany a l'APMAE, és membre també, o membre no, col·laborador, millor dit, d'aquesta uh, iniciativa que avui s'ha presentat, Ambició Perica. Exacte, i molt il·lusionat. Crec que és una setmana d'il·lusió, eh, perquè tenim aquesta presentació d'Ambició de Perica que s'ha presentat avui, que crec que és ara, ho comentarem amb l'Arnau, no? però molt realista en els objectius, molt clar en el missatge, i sobretot també molt ambiciosa, no? I una mica amb ganes de portar ambició al nostre club, una ambició que tant ens fa, ens fa falta. I per tant, il·lusionat per això i il·lusionat també pel resultat que vam aconseguir aquest uh, cap de setmana, per la victòria, pel debut de Manolo i per tant crec que pues, comencem una mica a veure la llum al final del túnel, no? I comencem a arribar en un moment on ens, ens estem jugant la vida en 10 jornades, però estem jugant la vida amb el convenciment de que les coses estan anant cap a millor i no cap a pitjor, com estaven anant fa un parell de setmanes. Per tant, il·lusionat, amb ganes i esperançat. Molt bé. Perfecte. Senyor Jacques, mostri a càmera tot el small data que ha fet vostè. Aquí, aquí... Després ens ho explica. Aquí, bueno, bueno, aquí està no, però tot. ensenyi els paperots. Ensenyi els paperots. No, aquest és només un. Pues, Hi ha un, un altre molt és més és gran. Aquest és la conclusió. I és la realització. Has jugat tots els partits? Digue'm. Has jugat tots els partits? tots els partits. Si comptat aquí. Els has comptat tots? Sí, eh, tots, els, tots els dels 11 equips que tenen alguna a dir per, a, per arribar al playoff o, o estar a prop. 11 equips, ah, l'Homere Vieta aquí no el compto. Has fet de pito ni sopito. Molt sí, bé. sí, bueno, està. I, bueno, jo crec que, el, bueno, després si voleu parlem més, però jo crec que el partit de Saragossa és clau. Vale. Bé, apropa't al micro, a a sí. micro. Sí, és clau, espero que no ho sigui negativament per les lesions, sobretot la de Ray Wade, perquè, clar, és un home que Obvio. es notarà molt que no hi és, però, bueno, mm. cal demostrar que la plantilla és la millor, teòricament. Però, però i mira, de les previsions que vaig fer de, de tots els partits, dels 11 equips implicats, 8 van fer que jo pensava que farien. El Valladolid va treure un punt menys, i el Racing de Ferrol, que, de fet, no crec que compti al final per gaire cosa, i l'Espanyol, van treure dos més del que comptava. Amb l'alcalde espanyol, això passa a ser, segons els meus càlculs, d'acabar amb 75 punts i tercer, acabar amb 77 i segon. Toma. 77, el segon empatat amb l'Eiber. Però la veritat és que no és segon, l'Eiber tercer. Només per davant el Lega, amb, 82. Però després els que venen a la darrera estan molt lluny, a 6 punts. Vull dir que amb el pitjor dels casos, i si no m'equivoco molt, seríem tercers. O sigui, tu ara ar has dit que l'Espanyol farà 77 punts. 77. En la teva punts, eh? predicció, sí. vale. Això són 7 victòries i 4 empats, no perdré cap partit, Exacte. Eh, eh em són, pots, em pots dir, em pots dir que no perdré cap partit és molt optimista, però jo et contraresto això dient que d'aquests aquests 4 empats, si guanyem un, ens permet perdre dos. Correcte. Eh, eh, en qualsevol cas, tu dius que farà 24 punts l'Espanyol. Bueno, eh, sí, si, eh, eh 24 punts. 24 punts. Sí, bueno, sí, 53 sí. i 24 sí, sí, són 77. que, sí, que són això, 7, victòries, 7 victòries. Són els 6 partits de casa. Ja, ja vale. vaig bé. dir que no els faria tots, però el que no hem fet ja, ja el vam fer l'últim, ja és el que no vam fer, ja no podem fer, ja no podem fer ja no podem fallar més. I guanyar a Morevieta, l'últim desplaçament. Mm uh -hmm. -huh. L'última jornada, un equip que igual ja està descendit, però bueno, sí. No en qualsevol cas guanyar ja estarà, a Morevieta. Ja I l'altre són quatre empats. L'Eranés empatem. Sí. Tots veurem. els altres empatem. Veurem, veurem. Després hi torno. Després baurem. hi torno. Una altra cosa. Eh, tu també t'has d'apropar molt al micròfon. Eh, a, Arnau, per què? Crec que aquest micròfon segueix anant una mica ja, malament. A veure, veus? Quan no està... Problema. No, és que segueix anant malament. Eh... Apropa't, sisplau. Jo encara sí? Si t'apropes molt, funciona perfecte. Perfecte, doncs aquí estarem enganxats. No funciona perfecte, però us funciona. Eh, no, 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 és que, si mm, sisplau, eh, Santi, per, prenem nota d'això perquè ja portem molts dies i no, i no ho hem pogut arreglar encara. Si ets tan amable, després ja parlarem amb la persona que, que ens ho ha d'arreglar. No sabem exactament per què succeeix, ho sento. Eh, L'Arnau forma part, aquest sí, dels eh, organitzadors d'aquesta eh, iniciativa que es diu Ambició Peric. Avui hem, eh, hi ha hagut, doncs, eh, us podem mostrar algunes imatges, teniu ja també tota la informació a la nostra web. Eh, Santi, per favor, si pots mostrar algunes de les imatges de les que us hem enviat. Ha estat ha tingut lloc aquesta, aquesta presentació i en aquesta presentació el que heu vingut a dir és que voleu llançar-vos com una alternativa per aglutinar el màxim possible de suports, eh, el màxim possible de capital i per proposar-li a gent que voleu entrar dins l'accionariat que els pericos volen entrar dins l'accionariat. Apropa't ben, molt. Apropa't molt, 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 si molt ben no? definit, Francesc, molt ben definit. I vull, eh, vull eh, dir que aquesta eh, idea, com eh, també eh, forma eh, part del David de manera molt activa, molt activa, i al qual el vull agrair personalment ah, sí, sí. la seva participació, aquesta idea també és independent de que estigui xenyant-se o no. Eh? Ho vull dir perquè sí. el dia de demà crec que l'Espanyol ha de tornar a tenir participació social rellevant. Ara mateix tenim un accionariat que no sé si arriba al 0,4%, vull dir que és, no, no, és que sigui residual, sinó el següent. No? Per tant, Eh, la idea va a llarg termini. Sí que és cert que estem en un context i en una situació on eh, tot el que poguéssim fer ara no, amb aquesta propietat, doncs, eh, millor que millor. Però aquesta iniciativa vol aglutinar, com tu molt bé dius, Francesc, eh, la gent que doni, que doni suport a la mateixa i tot el capital que puguem aglutinar també a través de, de, dels de, petits accionistes de tota la vida, com després el capital que puguem aconseguir doncs, eh, a través de fons d'inversió, a través d'accionistes de, més, de més potencial econòmic, etc etc. Perfecte. Eh, hi ha moltes preguntes, eh, tampoc avui volem dedicar el dia estrictament a això, perquè tenim moltes temes per parlar, eh, però eh, perquè molta gent pregunta... Hi ha un mínim de diners, per exemple, de Ferrailands que podem posar als socis? Imagino eh, sí, que hi haurà. hi haurà altres preguntes com el mateix jo, he fet algunes dient quin percentatge us agradaria tenir? Ells, eh, heu comentat avui que home, us agradaria un 25%, però que de fins i tot un 5 o un 10 ja, ja estaria prou bé, no? Sí, el 5 és un topall legal. és, dir, és un topall legal per tenir representació i per poder fer doncs, eh, bloquejar algunes decisions empresarials que es produeixin en el si de la societat anònima Esportiva. Evidentment, com més es aconsegueixi, doncs millor. Jo us, eh, us convido a que entreu a ambicioparica.org. Allà veureu que fica un ET, si no recordo mal una pestanya, us subscriviu al, al formulari, que és facilíssim, absolutament gratuït, i allà participeu a l'enquesta que diu això, no? la quantitat que els podeu aportar, i si no podeu aportar quantitat també ho dieu. Sí. Que al final també hi ha un grup de gent que vull dir, serà, serà suporter de la iniciativa sense que pugui aportar I el mínim, quin és el mínim? Eh, el de... són 100 euros. Són, 10 euros, euros. Sí. Sí. són 100 euros, sí. Sembla que el mínim... són 100 euros, sí, sí. sí. Són 100 euros, sí. El que jo he dit avui és que què passa si, per exemple, vosaltres teniu els calés suposem que aquesta iniciativa eh, no sé quan seria un 5% ara mateix de l'accionariat eh, són 170 no, no me'n recordo quan és el capital social ara mateix hauríem de mirar no, tampoc, sí. no, no, ho he fet ara amb mi l'operació no no. Ho sé, tu... a sí, a veure, vaig sí. a mirar el 4 capital social eh, no, ara us dic, ara us dic eh, el capital social i saber exactament calcular quan és un 5% mm -hmm. jo en tot cas una cosa que m'ha agradat molt de la presentació i que valoro molt és que la ambició perica és molt honesta. És a dir, avui es podria haver fet una presentació, Perdoneu, sí, sí. El capital social són 127 milions. milions. Llavors s'haurien de tenir uns 6 milions sí, d'euros, 6-7 milions d'euros, sí. per eh, tenir un 5%. És a dir, s'haurien de per tenir un 5% d'aquest i tenir lloc a un eh, tenir dret a un lloc pel Consell, hauries de tenir un 5%, però clar. Aquest 5%, què passa si tenim? Imaginem que tenim els 6 milions d'euros, que jo crec que es podrien aconseguir 6 sí. milions d'euros. Eh què passa si Chen diu no vendo o no amplio? Què passa? Que això ho he preguntat jo públicament. Sí, doncs, a veure, jo crec que aquí hi ha dues coses, no? La primera és que Chen tindrà una oferta sobre la taula que fins ara no ha tingut de manera pública. I que, per tant, la pressió i l'haver de prendre una decisió ja no és lo deciden en un despatxo a rumores. És, escolta, de manera pública avui ens hem presentat i de manera pública d'aquí uns mesos o quan sigui direm, Chen, tenemos esto Queremos invertirlo, això és molt important, queremos invertirlo sobre el terreno de juego, és a dir, volem, no volem comprar accions, volem fer una ampliació de capital i mitjançant aquesta ampliació de capital doncs poder fer inversió esportiva, inversió econòmica, inversió, no? és a dir, que no, això no va a la butxaca, gent, això va a inversió, i per tant, gent, has de dir si estàs obert o no a aquesta iniciativa, que et permet que persones de reconegut prestigi dintre del món empresarial, social, de Barcelona, estiguin també prenent decisions a l'Espanyol, que et permet tenia al darrere tots els, els, milers de persones que sumaran al projecte. O sigui, és a dir, aquest projecte no és un projecte de les persones que avui ho han presentat. Les persones que avui ho han presentat han fet de portaveus. Però això l'idea és que sigui un projecte de tot l'espanyolisme. És a dir, l'espanyolisme volem deixar de ser clients i volem passar a ser socis actius de la institució. Evidentment no tenim eh, aquí milions d'euros entre tots per comprar i fer una oferta avui a Xenda, tenem els 200 milions. Però sí que tenim aquesta força de que si ens unim, de que si la gent va a la web, s'uneix i generem una comunitat de gent i podem anar xent en, oye, somos 15.000 firmantes, tenemos este dinero y te pedimos esto, llavors Xen haurà, haurà, de prendre una decisió. Si Xen diu que no, doncs sempre es poden buscar altres alternatives i sempre es pot, es pot també no? Doncs, acompanyar aquesta campanya de buscar altres inversors, de buscar també altres sortides. Uh, però clar, jo crec que ja serà posar Xen en una posició pública d'haver de prendre una decisió que fins ara no l'ha estat mai en qualsevol dels rumors de possibles eh, compres d'accions. Perquè al final també el que volem fer és ajudar-lo, no? Clar, al final és que avui és el que deia, podríem haver vingut i haver dit oye, mira, vamos a buscar un inversor que tenga 200 kilos i mañana compre l'espanyol. I tant de bo fos tan, tan, tan fàcil les coses, però no és tan fàcil. No, no, no. Llavors, clar, el que hem de dir és oye, ara mateix el propietari de l'espanyol és Chen. Ens agradi o no ens agradi, tothom sap el que jo penso, però si a Chen podem ajudar-li a millorar la gestió de l'Espanyol, que tots sabem el que pensem de la gestió, doncs ja és un pas endavant cap, a, cap a on ha d'anar el club, que és el que pensem tots. Un tema francès que és molt important. A l'escenari, el futbol espanyol ha de canviar per un tema legal. Mm. És a dir, es va aprovar ja la modificació de la llei de l'esport, hi ha un article que és, concretament parla del conseller independent, que això és un tema que ja està aprovat sí. per llei, simplement falta, com tot en aquest país, el reglament que ho acabi sí. desenvolupant, al qual s'agafen els clubs per no iniciar aquesta modificació. Això clar. què significa? Que hi haurà un conseller independent escollit per sufragi universal de tots els socis, que tinc que siguin majors de 16 anys, si no recordo malament, i amb 4 anys d'antiguitat, i també per accionistes que no siguin socis. Per tant, aquesta figura ja entrarà en vigor, ha d'entrar en vigor amb, amb, una relativa, amb un relatiu espai, no sé, o dues temporades. Eh? Això ja és un canvi significatiu a, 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 la dinàmica. Si en podem tenir dos, per aquesta via francesa, és a dir, un pel 5% Clar. i un per l'altre, comencem a obrir també escenaris. Eh? Vull dir que aquí, aquí hi ha molts matisos que, que, que la situació, diguéssim, de de monopoli eh, continuarà l'espanyol, existeix, però ja amb una mica d'obertura. Conseller, dius, amb veu i vot, amb tot... Sí, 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 el... conseller la llei. La, la, llei ha sigut una modificació a través de la, si no recordo, mal, la sentència Frankowski de la Unió Europea, que declarava els estats membres de la Unió que havien de participar, que havien de, com a l'esport, com a eina social, exacte, havia de tenir participació més participació popular. més Correcte, això està, Oberta, per, no? això està aprovat per llei des de fa, des del 31 de desembre del 22, si no recordo malament. Simplement el que falta és el, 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 reglament que desenvolupi la llei. Però la llei preveu això, eh? participació per sufragi universal de... i que tinguis un, un mínim d'un 1% de recolzament de tota aquesta participació. Molt bé. Eh, molt interessant tot plegat. Com us hem dit, avui no és un dia que dedicarem en exclusiva amb aquest tema. El que farem és que vagin venint membres de, de la iniciativa d'Ambició Pericà i que ens ho, i seguir parlant d'aquesta situació perquè el poble doncs, prengui la seva determinació sobre si recolza aquesta iniciativa o no. <coughs> jo us parlo ara d'una iniciativa que, que vull que recolzeu i es tracta de Finques Vora Mar, perquè si t'estàs buscant una casa Parc Gavà, Vila de Castelldefels, no tens més remei que trucar a Finca Esbora Mar. I eh, t'oferim el pis de la setmana que està a acabar, que està superbé de preu, i que és un pis d'any 2007, tres habitacions, dos banys, pàrquing, traster, i ja veieu que maco que és, i és molt xulo. És un dels pisos que podeu trobar a fincasboramar.com, que és la web, el web de eh, Esbora Mar, com sempre allà tenim un tracte molt familiar per part del Guillem i de la Montse, però també superprofessional, i podran indicar-te quina és la millor opció per a les teves inversions si vols anar a viure a aquella zona privilegiada. O també pot ser una altra situació, i és que vulguis, ja hi visquis, i busqui, vulguis vendre el teu pis per comprar-te un altre o la propietat propietat. I ells, si els hi portes el teu pis, et fan la valoració gratuïta, el certificat i la cèdula d'habitabilitat gratis. Cèdula d'habitabilitat. Costa una mica dir-ho tot seguit. I ja ho saps, Finques Mar tenen un telèfon que és el 636947114. 636947114, ja ho saps, si els hi portes el teu pis, valoració, certificat i cèdula d'habitabilitat gratuïta. I, d'altra banda, doncs, mira't quin pis tan maco, amb pis, amb pàrquing, perdó, i tasté, també inclosos, tens a acabar per un preu excepcional a Finques Boramar. Hem parlat ja d'això i ara que vull que en parlem una miqueta, per cert, de com veieu el partit? Perdona, un, un matís perquè he vist, estic amb, la, també veient els, els, xats de la sí. grada online. Eh? Sí. I hi ha una pregunta que és molt interessant. Fa un company, crec que es diu... Eh, bueno, un company que comenta i si el club ja està venut sí. com sí. tal i qual? Doncs Bargada, jo, Bargada, sí, doncs jo dic que seguirà el projecte igual perquè amb independència estigui xent llançant una altra propietat a la proposta que hi ha hagut avui, com ha dit el David Andrés, és que l'Espanyol torni a tenir una participació eh, accionarial mínimament rellevant. Uh -huh. Exacte. Clar. No, no, no mor amb una hipotètica venda que ara estigués fent... No, el... si, sí. si no s'arribés a, a aquest mínim, això, això quedaria aquí aparcat, suposo. La gent no, no ho diria. Bueno, ara, ara vull que em torneu els 200 euros, eh? Bueno, no, mira, eh, ja que això és un tema que anirà per fases, ara hi ha la fase 1, que hem de veure l'acceptació que tingui tot això, no? Mm. I veure, doncs, la gent que s'apunta, la gent que comenta el tema dels diners i, i per fases anirem veient fins on podem créixer, no? Vull dir, esperem que això no mori. Jo crec que hi ha una obligació moral, almenys, d'intentar-ho, l'espanyolisme almenys almenys intentar-ho. Que a 200 no s'arribarà, suposo, però a 10 es pot arribar? Jo crec que sí, jo crec que sí que es pot arribar. S'hauria de poder arribar. Mira, el Carles Bosch ha fet un càlcul molt interessant, i ja no ho rebo més temps. L Espanyolisme aporta 6 milions d'euros anuals amb carnets. Una mitjana. I n'ha arribat a portar en les millors èpoques de Montjuïc fins a 12. No? Vull dir, els, els, números estan, no?, per poder fer una cosa com aquesta. Els números hi són. Mm, sí els números i són, com deia el francès, 6 milions pot ser una cosa fàcil. Sí, jo 6 milions el veig fantila i potser sí. també veig una mica més. Només... A veure, sí, sí. és que és molt fàcil. Tots els que van vendre accions a Dani, de, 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 del grup de Dani, posen els galers que van guanyar i ja, ja tenim aquests diners. Exacte. I passen. Exacte. I, així de fàcil. I el Dani, quan escolti que li dic això, no, no sé si estarà molt d'acord. Eh, però bueno, és així de senzill. Matemàtica, matemàtica. És així de senzill. O sigui, mira si és fàcil tornar a agafar... És, és tan senzill com dir, senyors, ens vam equivocar, aquells diners que vam guanyar, doncs ara els posem a servir del club. És que només que posessin el benefici, ja no, el, ja no el, el valor vital. nominal que valien 60 euros, la sinó plus la plusvalua Només que posessin la plusvalua mira si es podrien comprar. I tant. És que van guanyar molts pas, molta pasta, eh? Molta pasta, molta pasta. Molt bé. Eh, senyors, Futbol. Futbol. Tenerife. Venga, quines impressions teniu? Jo estic molt content, una ja mica ho deia abans, eh? perquè arribem en un canvi de dinàmica. I arribem a una situació complicada, perquè al final s'ha lesionat Braithwaite, no? tenim jugadors sancionats, no està tot, tot l'equip, no? però el canvi de dinàmica és molt important. I és el que ha passat. És a dir, al final, no? és el que sempre diuen a campanyes publicitàries, a campanyes polítiques... O sigui, al final, el que depèn és el momentum. I tu has d'arribar al moment on te la jugues tot amb un bon momentum i amb un canvi de dinàmica positiu. Imagineu-vos que ens haguessin arribat aquests problemes i encara seguíssim en remis. O si sigui, imagineu-vos que arribem a guanyar pel que sigui el Corcón, a Saragossa doncs empatem o tal, hi ha les lesions i encara seguim en remis. Seria uh, absolutament dramàtic. Ara bé, arribem en un moment doncs que jo crec que tothom s'ha tornat a il·lusionar i estem en una tercera posició eh, que ho tenim a tocar que ho tenim a tocar i juguem contra un Tenerife que a priori, ara ho dèieu, no és un equip que està tot lo fort que, que se li presuposava i per tant tampoc arriba en un moment on, on doncs estan massa guanyantes i per tant els hi podem fer bastant mal i és a casa un altre cop amb l'afició. Per tant, jo crec que és un partit per donar un cop sobre la taula, per guanyar, per, Uh, recuperar posicions de sens directe i després ja per, per anar cap a l'infern de partits que ens venen fora de casa. Jo, jo us dic, eh, jo crec que l'Argent s'ha rearmat espiritualment després del de lo de Saragossa i del canvi de tècnic, que ha, sigut, eh, ha estat clau. Però eh, també vull dir una cosa. A mi les paraules que he sentit del noi de, de Tenerife crec que so són positives, tot i que cuidao que no vaya a ser també el lobo con Pi de cordero, no, no, eh? no? Claro. Però, hosti, 4 mesos sense guanyar porta el Tete i a més ells pensen que ja estan en tierra de nadie i que no tenen res a fer. I estan mirant ja pensant a la temporada vinent. I el caldo de cultiu, vull dir que, que la gent està desertant de l'estadi, que tothom, tothom està posant eh, en entredit a Garitano, que la propietat està reafirmant a l'entrenador, per tant, aquí hi ha un xoc d'interessos. Bueno, eh, una mica el que estàvem patint nosaltres fins fa Exacte. quatre dies, fins que no va haver-hi aquest gir de, de guió, i ja estic totalment amb tu, eh? de, que hi ha moments que és molt important en el moment en el que arribes i celebro que puguem entrar en aquest raix final com a mínim, com a mínim, amb aquesta il·lusió renovada. Ramis era nihilisme, o sigui, era creure en el res, en no hi ha un demà, i jo crec que, que Manolo ens ha aparegut aquí com, com una miqueta aquesta llum, uh, per tant... Sense de poc fer rei per espectacular en quant no. canvi, però simplement és un, és un canvi, ens un canvi. No, bueno, no, els jugadors que s'han quedat sense l'escura de l'entrenador, ara, ara els, els jugadors són sempre els que decideixen, vull dir, i, manen i, i guanyen o perden, i ara ja no els hi queda cap excusa per no anar no, per això. Jo crec que són millors. Jo no vull pensar que cap rival ni el Tenerife ningú ens ho regalarà. Però és que amb pura normalitat tu el Tenerife, sense fer coses rares, l'has de guanyar sempre a casa. Sempre, el 99% de les vegades. bueno, ja, ja tenim el problema de, de les lesions. Sí, Olivan, que havia tornat a jugar, no hi serà. Eh, Braithwaite, que és el millor jugador amb diferència de l'equip, no hi serà. Però no, hem de demostrar que, que estem aquí per, per, de debò per, per jugar, per guanyar i per pujar a primera, que és el que toca, pujar a primera. Jo crec que està, ho tenen a les seves mans, que si no fan, eh, si no, si fan el que han de fer, pujaran a primera directament. Eh, bueno, és el que diuen els meus càlculs. I, eh, has de guanyar... Se, eh, clar, has de guanyar... Eh, eh que, que, sis partits de, eh, a casa, que són els que jugaràs a casa 6, sí. tot, i una fora, una, una de quatre fora, un, a la Morevieta. A Morevieta ah, sí. no, no hem de perdre. Bueno, però és que l'Espanyol, jugant malament, ha perdut pocs partits. Per perdre, ha perdut pocs. Bueno, ja et dic, a, a, empatar en quatre camps. Són Burgos, el eh, eh, Leganés, Elche i Valladolid. Bueno, exactly. són, no són fases més fàcils, d'acord, però ja, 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 ja t'accepto. Perds una de... Si, si guanyes una d'aquests quatre, que, aviam, ja, guanyar Burgos tampoc serà l'eurocitat més gran no, de la història no de l'equip, eh? No bueno, però pues algú ha a ser el primer. El Algú, algú a ser sí, primer. Sí, sí, sí. I, I, vull dir, a guanyar a qualsevol altre... Qualsevol, a guanyar a qualsevol o quatre d'aquests camps... Són equips de segona, aquests, eh? Vull dir, no, sí, sí. no anem a, guanyar el Bernabéu, eh? No, és un equip de segona. Guanyar un d'aquests et permetria perdre dos més, eh? O sigui, podies perdre els partits i encara es complirien les meves previsions, d'arribar als 77 punts i quedar segons per empatat de punts amb l'Eiber. I els altres equips, ja dic, és cosa de tres, això, per mi és cosa de tres. Si hi ha una certa normalitat, és cosa de tres. El Leganés, que jo crec que quedarà primer, Espanyol i Eiber Els altres queden molt enrere. Jo crec que l'Elxi si s'esponsarà és un partit mm. per any per mi, eh? és un partit per any. per un costat no, no, si ja... Sussarem, sí, no, no, però no però per... Tens ten raó, perquè ah. explicant una mica els motius de les sensacions personals Clar. individuals que tinc. Mm. Per un costat, la onada positiva de, de doncs, l'avinguda de Manolo, de la millora esportiva que vam veure l'altre a Saragossa, sobretot a la primera meitat, de la inèrcia de, de l'afició també d'estar positiva, per un altre costat, els dubtes que genera l'Espanyol en molts partits a casa, també, vull dir que també els guanya així per, per, per ciència infusa, no? I hem vist ara doncs, partits molt dolents contra, contra l'Oscar, per exemple eh, partits, ja no em remonto més enrere. I un Tenerife, que com molt bé explicat, he explicat amb el company d'allà, doncs està una mica en terra de ningú, eh, de Sabador, no? perquè va començar bé la temporada i ha anat cap avall, un equip amb cedits interessants, que vull dir que també tenen aquesta doble opció, la d'oblidar-se o la de voler-se mostrar ara, doncs, eh, i buscar un nou contracte i un equip que segurament té més qualitat de la que demostra la, la classificació sí. no en va, va guanyar la primera volta tot i que crec que allà va ser una derrota bastant injusta sí. per tant, Compte, però com molt bé diu el Jack, que estic totalment d'acord amb ell, fallar aquests partits ja és imperdonable. Vull dir, amb aquestes, aquestes alçades de temporada, fallar aquests partits de casa ja... ja pot venir Tenerife, pot venir Sporting o Viedol, els de casa els has de guanyar, i a fora, com molt bé dius, també has d'arrascar eh, alguna victòria contra l'Esquadra. Saps que, que decentment estàs a primera. Sí, bueno. però hi ha una cosa, Jack, perdoneu, eh? O sigui, jo crec... No vull ara, ara fer campanes al vuelo, eh? però jo crec que els càlculs que tens i en general els que tenim tots parteixen de la base de que, de que, els de dalt guanyarem pràcticament tot i jo crec que no serà tan així és a dir, tot i ser el moment de la mm, temporada jo crec que els equips continuaran fallant continuaran fallant sí, sí, i continuaran si perdent empats, i, empats, I, crec i, crec que les empat. victòries, i crec que les victòries tenen molt de valor i per això la victòria contra el Saragossa per tant, bueno. jo crec que hem d'assegurar els de casa i competir fora bueno. no, és a dir jo crec que no, no serà tan, tan fàcil per tots els equips guanyar i ja estar dalt. Jo crec que el Leganés punxarà, jo crec que l'Eiber punxarà, jo crec que l'Elche, estic d'acord, punxarà. No serà tan fàcil. I després els enfrontaments directes a morir. I a mi el que em fa por i els que no són enfrontaments tan directes. Per exemple, el partit contra el Burgos. Però tu te'n vas a Leganés i, i tothom té la sensació de final i de partit decisiu de la temporada. Jo crec que els dos equips sortiran a, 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 mort, no? I jo crec que en, a, en, aquestes circumstàncies tenim molta qualitat. Però un partit com el Burgos, que és un partit fora de casa complicat, no sé sí, si m'enteneu. També ten... has un... de sortir pensant que val, sí, les tres però... punts allà valen molt. Eh? Jo, jo, sí. jo he donat un altre empat. És que si guanyes ja sí, sí. tens un, un marge més, eh? de, dos, de, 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 dos, de dos empats perduts, eh? llavors. Eh? Si guanyes mm -hmm. un que comptes empatar, després pots perdre dos dels que comptes empatar, eh? dos, eh? una victòria al part dos derrotes, eh? això és molt important vull dir, anar a Burgos a guanyar representaria eh? a fa una embranzida tremenda crec jo, vamos, crec Veurem, eh, veurem, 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 perquè és que ara mateix estem alucubrant sobre coses que... Totalment. no sabem, bueno, però jo crec... Guanyarem aquí, perdrem allà. Eh, durant... Tot el que hem fet... Eh, jo, per exemple, recordo haver dit eh, ho he dit aquí, en aquesta taula. El dense és un, és un dels desplaçaments més fàcils, o sigui, a priori més senzills que ens queden. Pof! Una de les victòries, derrotes més dures que hem tingut en tot el, en tota la temporada. És a dir... Això no podràs dir ara, dels, dels, clar, quants, dels presents que queden, no podràs a la Morevieta. No, solo, és, és a la a Morevieta. No, no, ja, hi comptem. Jo, és l'únic contem... que guanyarem, eh? L'únic, imagina't. Jo em refirmo, Francesc, que el partit de Morevieta és el partit que em pujarem, eh? Ho vaig dir fa uns mesos en aquest programa, i jo torno... Do doblo l'apuesta. Sí, Home, hi ha, hi ha una cosa... Ja, doblo l'apuesta. S'estan eh? Estan posant les coses bé perquè els dos últims partits puguin ser relativament fàcils. M'explico. La Morevieta està a la segona, a, perdó, a primera ref, i el Cartagena. el Cartagena estarà salvat Plenament. molt probable, perquè ja està a 5 punts del descens si segueix així, a més, és un dels equips que té millor dinàmica ens interessa que l'últim partit Exacte. és un seguro de vida tenir l'últim partit però clar, Exacte. han de passar tantes coses abans d'arribar aquí bueno. amics, de moment bueno. encara en queden 11 i no 10, perquè 10 quedaran Dilluns, no, dilluns, di, di bueno, el dissabte... El dissabte Diumenge eh? ja en queden 10. Diumenge Déu. ja en queden Dium... ja no? però dissabte Diumenge... també. també El dissabte a última hora quedaran, quedaran 10. Quedaran 10, quedaran 10. Això eh, vol dir que encara no us he parlat, ara que ja sou gairebé 700, de 10 i a 10. 10 i a 10, perquè és justament la iniciativa que nosaltres montem a l'Eixample Teatre, on tindrem veritables especialistes amb ascensos. Tindrem Arbel Albert Albesa, <laughs> mític penal va pujar al 90 i va pujar al 94. Cuidado, va pujar dos cops. El senyor Eloi Pérez, que ve substituint, perquè estava previst el Jordi Lardín, però li ha sorgit un tema a hora i no pot estar. Va pujar al 90, que no ens en recordem, i va pujar també el 80... Perdó, al, 94. És a dir, els dos tenen els mateixos dos ascensos. I en el cas d'Eloi, l'últim va ser capità. A més, va ser que va aixecar la copa de, que en la qual doncs, ens van donar per guanyar la Lliga i després vindrà en Pol Lozano, que és el jugador de l'actual plantilla que més vegades ha pujat qualsevol, en qualsevol equips, però és que a més també ha pujat amb l'Espanyol, perquè va estar a la plantilla de Vicente Moreno, que va pujar a la temporada 21, perdó, 2021. Amb la qual cosa tenim especialistes amb ascensos i només ens faltes tu, que vinguis també, que omplim la sala i que entre tots passem un dia xulo per agafar forces per aquests 10 partits que ens queden. I ja, doncs, de, eh, quan agafem forces, el que hem de fer a l'endemà, o l'endemà no, que està tancat, però el dia següent sí, és anar al Cheche. Llavors, ja per celebrar-ho, eh? ja agafem aquestes forces, encara eh, no marxes de Setmana Santa, dimecres vas al Cheche i menges com un raiet en aquell absolutament, eh, podem considerar, temple de la gastronomia com és el Cheche. Perquè ja ho saps, allà està Pedro Moya, com sumo sacerdote i com a xef, d'aquest xetxe que el que busca és que tu siguis feliç, un territori de felicitat on es cuinen somnis a la vora del mar. Això és el xetxe restaurant i en Pedro Moya, que com t'he dit abans, oficia aquesta missa espiritual per al teu paladar, que és el xetxe restaurant. Pots anar-hi en companyia, que és la millor manera de gaudir-ho, sobretot si vols anar doncs, amb la teva parella, amb els teus amics, amb la teva família, amb els teus clients, un lloc magnífic, per anar és al Cheche che Restaurant. Ja saps, a la platja de Castelldefels i si cuinen somnis a la vora del mar. Cheche che Restaurant. No hagáis cuentas que digo que da mala suerte, digo en Jaime Valles Pons. ¿Y què, qué? Que estás haciendo cuentas a ver si ganáis la copa, que no sabes ni cómo lo vais a ganar. Eh, vinga, va, més coses, més coses, vull més coses, vinga. Això ens ho deixaràs aquí, no?, aquest Smart Data que has fet, Jack? Ho no, en un que el vagi actualitzant setmana a setmana. Farem una fotocòpia. Farem una fotocòpia. I anem actualitzant. Sí, bueno, ja, ja et dic, la setmana passada, els únics que van fallar per bé van ser el Ràtio Inferior i l'Espanyol, que van fer dos punts més que comptava, i el Badolí que va fer un de menys, que ja va bé. Sí. Doncs, ja, que hem de fer as una penya, quini... penya, as as ben, eh? Eh? penya penya, quinialística, eh? Penya quinialística, Jacques. Bueno, sí, sí, hem sí, de fer aquí una penya tots els participants. no, la penya no la guanyarem, però el que hem guanyar és l'ascens, això sí que l'ascens. Ja et dic, si fem el que hem de fer Estarà, estarà allà. Molt bé. Vinga, quan quedin 10 eh, partits, a banda no, no, de fer falta, el 10 i a 10... Falta una setmana només, eh, per això. Exacte. Eh, uh -huh. Jo faré les meves prediccions, també. Potser les faig en el programa. En el programa les farem una mica entre tots. ja us explicaré com. Tinc un mètode infal·lible. O sigui, a part del programa en el, en el teatre. En el teatre les farem entre tots, uh -huh. les prediccions. I eh, farem les prediccions de punts que farem en els 10 que quedaran. Eh vale. L'altre, ho he comentat abans al principi del programa, que eh, curiosament el millor partit de l'Espanyol per mi en aquesta temporada, que és el partit que vam jugar a camp del Llevant, sí. aquell partit teníem les mateixes baixes que aquest partit. No sé si ho teníeu... No, us, no. Bueno, us ho no, no hi era, segur. No hi era, o o tampoc, no hi era, no hi no. era, no hi era, i, i, i estava cedit encara el mirandès eh, Rubén. I no hi era? Que hi no va jugar? Que hi era, no hi era. Estava hi amb el no? Que sí. Mm. Amb la qual cosa... Eh, això bueno. també és una història, això, que els equips de, de, de segona divisió tinguin de, de prescindir d'alguns dels seus millors jugadors al moment clau de la temporada, té, té nassos, eh? té molts nassos. Eh? Imagineu-vos el play-off sense, sense i va convocat. Eh? Bueno, si seguim els teus càlculs, no farem playoff. No. Eh, però, però el però... que vull dir-vos és que si creieu que tenim prou arguments eh, igualment per guanyar el Tenerife, i, i quin seria doncs, els canvis que faríeu vosaltres, o millor dit, que, perquè avui hem preguntat a la gent si hem de mantenir el dibuix, si hem de canviar el dibuix, si espereu que... Què, què penseu? Què faríeu vosaltres i què creieu que farà Manolo? Ui, ui. Jo, jo el dibuix el mantindria, crec que va funcionar. Crec que Manolo és el dibuix amb el que se sent més còmode, sempre ha jugat amb aquest 4 2 -3. És un dibuix que ja ho hem dit, no? va adaptant-se durant el partit, però és on, on sempre ell se sent més còmode. Jo, Brian Olivan, jo donaria l'oportunitat a Ian Forns. Crec que estem tots d'acord, o majoritàriament d'acord. No? Crec que el risc de posar Oscar Hill o posar un Cabrera un altre cop de lateral crec que és un risc que ja hem vist el que ha passat molts cops i, per tant, jo crec que es mereix l'oportunitat. I sobre Abridwood tinc més dubtes. Uh, perquè sí que és cert que Pere Milla uh, em dóna doncs, crec, em dona la confiança que crec que ha fet un canvi de xip i crec que l'altre dia va sortir a per totes i, i estic mitjanament convençut que està motivat, però a mi no em dóna les garanties de que pugui tenir les xifres golejadores de Britwit. I el problema és aquest, que no tenim a ningú... Que no tenim a ningú. Que no tenim a ningú que, que et garanteixi aquest toc de qualitat de que les ficarà totes al moment de decisiu. Jo, quan estàvem al Corcón, a l'escalfament, van fer els xuts als futbolistes, i va xutar Puado, va xutar uh, Keita Valde, va xutar Bridwit. Bridwit les ficava totes. O sigui, a nivell de qualitat, hi havia una diferència, i ho sento, eh, però hi havia una diferència a nivell de qualitat amb els altres jugadors, a mal. I, per tant, aquest moment on Bridwit té la pilota dintre l'àrea i l'enxufa dintre, això ens falta, no? Um, tot i això, qui posaria? Jo jugaria amb Puado, de punta. Jo jugaria amb Puado de punta, i potser Nico Melamed, de segon davanter, que és una posició que li encaixa molt bé. Si no, Puado de segon davanter i davant, eh, doncs potser es pot Qui? fer Pere Milla o Keita Valde. Jo és, això em dona més, menys, menys jo, seguretat. Ah, m'ha donat tanta insatisfacció en Pere Milla que no puc comptar amb ell, ho sento. Ho sento. No, no, puc, no puc perquè m'ha de ferudar molt. Per tant, jo podria un Puado i Keita Valde davant. Sí, sí, i ja està no i, i és que ja di milla, espero que algun dia les enganxi, però fa deu fe de, de, de les el dia del debut i un parell de dies més no l'he vist, no l'he vist mai. Tots els entrenadors l'han apreciat molt perquè, perquè unes jugades, lluita, el que vulgui, sí, però el que vull fer és la primera jugada i no, no li surt, cap primera no li surt. I pilotes molt clares, estic cansat de veure, de veure com perd pilotes claríssimes, impròpies d'un jugador, prof... no hi ha ja de primera divisió, que és el que volem ser, sinó un jugador professional, coses estranyíssimes, estic veient, i per tant no puc confiar en ell, per tant no el puc considerat titular perquè en la sensació que sortim en 10 i hem jugat molts partits sortint en en 10 i vegades amb 9, amb, amb aquelles bogeries de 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 posar tanta gent davant i després no teníem la pilota al centre del camp. Espero que això estigui més o menys arreglat ara i que bueno, si falta que divaré, doncs pues jugarà a Pol Lozano, suposo. No no farem invents i per, i per, i per tant l'altre tocaria el menys possible i en si no està a Olivan, per desgràcia eh, i, i Pol Lozano si no està eh, a si no Baré. Jo... A Pol el veieu? Sí. És que jo he dit abans Pol Aquí? Grajera i molta gent no m'ha comprat eh? Bueno, jo, Francesc, crec que honestament el que crec, no? el que m'agradaria segurament jo crec que el canvi, serà, els canvis seran Jan Forts per Brian Olivan mm. Jofra per, eh, per Rubén Sánchez Pol Lozano per Katie uh -huh. i Pere Milla per, eh, per Martin Bredwood. A, a, mi el sistema de Manolo inicial i el que crec que a ell més li agrada em sembla que és el 3-4-1-2. Uh -huh. Per mi va, Omar va fer de, fal de fals central, no? de central sí. dretà. Que a mi és una cosa que m'agrada molt, eh, això, el de jugar en tres defenses amb laterals reconvertits. Per tant, jugant a casa, crec que carrils amplis per, per Jan i per i per Jofre, Pol Lozano, pel que busca Manolo, crec que en quadra, però fixa't una cosa. Mm -hmm. eh, Fixeu-vos que eh, si Pol ha d'entrar per Keidi, Pol va jugar, de fet, una mica doncs, eh, per, per davant de... Banda. És a dir, si, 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 diem, si mantenim a Grajera, posem a Pol, d'alguna manera eh, l'equip és més defensiu. És a dir, són jugadors més de contenció que no pas de creació. Sí, sí. També ho era Keidi, però sí. Katie, amb el rol que el va fer jugar Barolo, no era tant de contenció com en certa manera, un tot terreny, un tot campista. Pol tindrà de prendre a fer jo. I, i després, i després, i després eh, penseu que el canvi, quan va fer el canvi, entre cometes, natural, el que va fer és canviar a Keidi per Nico Melamed. Sí. Amb la qual cosa, jo crec que la idea que té ell potser és de, no sé si t'arribarà fer a fer-ho de, de primeres, de ficar a eh, Grajera, Aguado i Nico. És es que jo crec que va per aquí, la cosa. Bueno, no, és com està no Nico, no? no? Molt ofensiu, sí, veig, no, això. Si té Nico al, al nivell bueno, físic com per sortir ara d'inici... Sí, però és que, que... a més a més, això representarà que Aguado tornarà a jugar molt a darrere. Ja. Jo ja, és que Nico mig... crec juga a Guado al darrere, sí, o més al darrere. I pot empalmar amb Nico. Però, empalma, però clar, fa, sí, aquí és té és un soci. Pot, aquí ha, aquí ha un, pot haver més control. Amb els dos pot haver més control de la pilota i més, més capacitat de passada important. Podria ser, però jo dubto molt que, no sé, si ni convenu això el que, el, el que veu els entrenos cada dia és l'entrenador. I observarà si Nico està per jugar, no sé si tot el partit, però per jugar 65 minuts o 70 minuts d'entrada. De pensar també, Jacques, quines són les virtuts del rival, que és un rival que per mi la seva millor virtut és el joc entre línies al davant, Luis Mica deia, Roberto López, que per mi és el millor jugador, eh, bueno, també igual necessites tenir algun, algun, algun jugador a part de grajera, no? que no és tampoc un stopper a l'ús, que, que controli una miqueta allò, no? Aquest sí, però joc. físicament, entre tots aquests, és el, el, més fort, eh? perquè ha més el Grajera que l'Ozano, eh? Sí, no, no, correcte. És el teu estòper. Sí amb l'estòper, tot i que si tots penséssim en un estòper, mai pensaríem en l'estòper ideal, no? no, no, però vull dir... Ens va demostrar que si algú no que pot recuperar pilotes sí, i, sí, i, sí. donar-te a l'equilibri... Força física, sí, sí. jo crec que a Pol Lozano li falta, li falta un punt no, per jugar aquí. Sí. Jo, també crec que li falta a Pol Lozano. Eh? Una altra cosa és que m'estic intentant posar la ment de Manolo, no? no he no fet que jo voldria. Si ha de jugar, confio més en ell que no sigui el miscampista més enrederit, un que pugui ajudar una mica a tocar amb cert criteri la pilota però si és per, per es vendir a darrere, jo crec que tots aquests, lo Lozano, ah, perdó, Grajera és el que més, més pot fer-ho. Mira, jo, jo soc, em perdoneu, una llicència de 30 segons, jo que sóc un friki dels videojocs, tot i que no hi jugo, només els utilitzo com a base de dades, a Grajera no el qualifiquen com a mig defensiu. Dins de les el videojoc, per exemple, el futbol manager qualifica 42 possibles posicions dins que el futbol sí. El jugues a Monza 42 mm -hmm. possibles rols, no? Mm -hmm. i no el qualifica perquè jo tampoc el veig mai com un stopper eh? vull dir, ara, és el més similar com diu la Marta, que un de Marta Home, eh, per, per ni, pres... I més amb l'essència de... I l'altre dia va jugar molt bé en sí. aquesta sí. Aquest rol raqueta. Més amb l'essència d'aquell Ibarri, no? Vull dir, encara més bueno, que més, però... Però si vols amb el nou futbol, rebategem el box to box. Vull sí, dir, sí, sí, Són els 42 conceptes, podem, no? Vull podem dir, podem fer... Ah, sí, sí, sí. Box to... Ja no hi demano. Box, to box, tu, box, tu, box ja anar, no hi demano. Fins el, el, box ja no demano. hi demano. Li diem absolut... el que, el, si hi ha de cascar una mica, pot cascar. Sí. Per això et dic que li podem donar el nom que vulgueu, però si hi ha, hi ha algú que pugui complir amb garanties aquest rol, aquest és José Grajera. 40 posicions diu que fan... 42, 42, perquè fins quan i tot califica... Si hi... m'ho arriben a dir quan, quan, jugava, quan bueno, hi 42 possibles posicions, m'ho havia donat poc ja directament. Eh? M'he expressat malament, Jack. Diu rols, no? Per exemple, diu, dintre del rol de porter, entenc que hi ha tres rols de porter, no? El porter que para, simplement, el, no? el porter que para jugar amb els peus... I, I el, el que, I, el que, les mira passar. Bueno, i el porter que fa la lliure, I no? Està de bé. compte. Que... Sí, sí, exacte, vull que dir que hi ha moltes... No sé, per exemple, et posa que hi ha tres tipus de mitges puntes, no? El... Bé, podríem aquí fer una, un debat de hores, sí. no? Això seria... L'únic que jo penso que, que Nico, en qualsevol cas, hauria de ser el recanvi a la segona part de el que sigui el, el, punta més desgastat. És a dir, jo per mi, el canvi ideal seria Nico, que entrés per Keita Valde. Yeah. Jo no tocaria a, a l'esquema de l'altre dia, mantindria a, a, a donar el rol de, de segon punta, donar-li aquesta llibertat i, sobretot, quan tinguis una formació de 4-2-3-1 que tingui aquesta capacitat de caure més en banda, bàsicament perquè ens estan advertint de com està Luismi i atacarà per la banda, hi ha forns, per tant, crec que hi ha forns eh, sense dubtar, evidentment, de les seves capacitats, però necessita un soci, necessita un recolzament, i si hi ha un jugador en aquesta plantilla que té aquest rigor tècnic-tàctic, aquesta sensibilitat i aquesta capacitat física, perquè recordem que físicament aquest equip a partir del minut 65 se li fonen els ploms de forma preocupant, Puado crec que pot aguantar i pot complir amb aquest rol de ser un bon soci de en fons per l'esquerra i després complir amb tot el que ens va ensenyar l'altre dia. Per tant, jo buscaria un Keita Valde per substituir a, a Martin Breitwit que es allí ell amb els centrals del, del Tenerife que desgasti ell en qualsevol cas i ha uh, arribat a potser minuts 60 o així, llavors sí potenciar una miqueta més el teu joc intern amb Nico Melamed, canvies a Keita Valde i poses, ara ja sí, a Puado mm. en punta amb, amb, un jugador que realment el pugui servir Jo crec que Keita Valde pilones. no jugarà amb Manolo. Us ho dic no, així de no, ja, clar. És un cantem ja? Jo però dic que, que jugarà no jugarà amb Manolo. Jugarà jugarà no? no. no? ara, Marta, et volia preguntar, consideres que Puado està per jugar 90 minuts a tope? Sí. Físicament, ja? Sí? Boado. Jo crec que Boado és, dels pocs jugadors que crec que, que a, de forma decentment et poden aguantar tot el partit. I, i per què no, no jugarà? Amb el, el desgast que té. Eh? Keita Valde, per què no jugarà amb Manolo? Mira que va dir Manolo. No, no, eh? no em, sembla, no, em sembla, sembla que jugui. No sé, tinc una percepció sí. i que... Eh, el, que, el que busca en aquest cas Manolo no crec que sigui un jugador com Keita. És així. Va dir una cosa interessant a la roda de premsa, va dir, amb, els, amb les decisions no ha pogut fer els canvis que segurament hagués volgut, i va dir una cosa que jo crec que va per un distúr francès, mm -hmm. que és que has pogut treure Keita per estirar l'equip, jo crec sí. que el vol per un rol... Per un rol molt concret, molt concret. exacte. Mm -hmm. Si el treu, no, o sigui, no dic que no jugui res, però eh. que no serà un jugador sí. habitual, a banda que, evidentment, si quan torni a estar bé Martin, la doble punta serà poador brightway que és el que hem vingut aquí dient durant mm -hmm. tota... Mm -hmm. És que jo crec que al final, el que ha fet eh, Manolo i el que farà és aplicar bastant el sentit comú. És que es va per aquí Francesc, eh? No tenim un, dos centrals molt fiables? Doncs bé, s'ho juguem en tres. Eh, tenim un jugador que és un stopper que d'alguna manera, o el més semblant a tenir un stopper no i que a més, doncs d'alguna manera és el que millor va al tall i protegeix també la defensa? Fica Grajera. Doncs eh... pues atenció amb això que esteu dient ara si ens hem de servir una miqueta del que va dir en roda de premsa, que Lazo no sigui titular bueno, es que... i compleixi una bueno, però... miqueta amb, aque però, però, amb però, aquest rol van ja, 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 de segon sí, però, punta i sigui però, però, llavors ja, Puado punta. punta Exacte, exacte, això és el que estic dient i Puado com a referència Sí, pel que clar. esteu dient i pel que o sigui, va dir, la, eh? Lazo para averiguar. Jo, jo puedo mm. com a referència, a un jugador mm. que mai m'ha encantat. No ho veig. Mai no eh? no no m'ha encantat, no, jo a jo com a referència, i crec que li falta aquest puntet, però sí, sí però que és veritat si la que Puado... molt de l'àrea, malament, eh? També. Sí, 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 sí. sí, però clar, la posició natural de Puado, amb la que havia jugat també, és, és aquest segon davanter, no? Però sí que és veritat que Puado em dona més garanties de qualitat i de gol que Keita. Escolta, de... aquest segon davanter, o si no tens cap davanter... A veure, anem a veure si el millor golejador que tens ara per ara per jugar, qui és? Clar, exacte. Pues el millor golejador ha d'estar en punta d'atac. Sí, Tu no pots ficar el teu mil millor golejador fet, segon punta. És que no té lògica. Allà, molt lluny de l'àrea, hem claro. malament. No, no tu tens que... Al final, Keita perquè Keita Valde no ha funcionat com hauria de funcionat. O sigui, Keita Valde hauria de ser un jugador que hagués, no, hauria de portar molts gols. Hauria de portar, sí, doncs, potser, 8-10 gols. Com a mínim, alguno. Pues això clar, llavors bueno, t'implica sí, o sí. que jugui Nico o que avancis a Guado o, si no, no té cap mena de sentit que realment sigui la teva referència a Guado. Plantegem-nos per teva bònica i eh, de l'Espanyol, que tu tens una espira clavada del dia que el van fitxar que estava aquí, o Francesc aquí, vam parlar, vam recordar, vaig dir uf, i un tothom em va dir oh, com que uf, i tal. Sí. Per què s'ha de treure sobre l'Espanyol de la Moscú pagant-li, que jo em jugo gairebé un dit de la mà, que li està pagant el 70% de la fitxa? Sí, sí, sí. perquè guanya molts calés a Rússia eh? I Rússia més a... és molt raro és... Sí. La, la, la... No, amb un entrenador espanyol eh? Ah, sí, Rússia, sí, amb un entrenador espanyol sí, però eh? però ningú s'oblidi que, mana, eh? molt bé, Correcte, perquè... ningú que és un entrenador sí. espanyol a Rússia sí. ve un jugador que està de capa caiguda un jugador que és interior a habitualment sí. a la seva trajectòria professional aquí uh -huh. d'interior a l'esquerra em sembla que ha jugat mig partit uh -huh. vull dir, jugar a segona punta necessita més de, tres control, més de tres tocs per fer un control coses que jo crec que Manolo, com diu el francès no, no és. i a més que és un jugador que emocionalment, moltes vegades, va accelerat. Sí, sí, sí. eh, L'altre dia, no sé si va ser al Corcón, també gairebé... Va veure una groga si no vaig adonar. No, no, una no. perquè I, va entrar com i, un... I seguia, Normal, i seguia, perquè va desesperat per tot... fer gols i per demostrar no, no, que pot jugar. Va desesperat per quedar-se a Barcelona, jo crec. Sí. Que al final, ella està vivint a Rússia, doncs poder tornar aquí amb la teva família... Sí, sí. I, el, I a mi em sap greu, perquè és un jugador que des del dia que va arribar en l'afició, amb, amb, un amb 10, els altres... Un, un 10, 10, un 10. Un 10. No ha donat el nivell i ha tingut oportunitats, eh? És a dir, ha tingut partits de titular, bueno, va tenir molt, la, la copa... Bueno, moltes no, bueno, no eh? Però, però ha tingut un parell de partits moltes com a titular, eh? Ha tingut Titular parí... quan ha jugat pues, dos partits, podria bueno, com a titular. Ha tingut, jo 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 jo... ha tingut oportunitats com per demostrar més, ja, jo crec. Sí, una... clar. Ara, I, també és veritat, no ha tingut deu partits de titular. Ha fet un pal, però... va tenir, no ha tingut sort amb algun ramat, bueno, d'acord, però és que, clar, és que tornem a allò de sempre. És que hi ha hagut un que ha sigut titular indiscutible, eh? I no ha fet res. Bé, un rei sota el meu punt de vista. Sóc sí, sí, sí. molt simplista. Jo no arribo a 42 dos posicions aquesta, no que està on arriba. Segur que de la 35 a la 42 compleix perfectament. Però per allò que jo li demano un futbolista com ell, que ve d'un primer... És, és, és que no entenc... I que costa, que jugui, i que costa 3, que, 3 quilos. No, és el fitxatge no entenc, de la temporada. No, no entenc que jugui pitjor a segona no, no, no. que a primera. D'entrada, no ho entenc. Que costat 3 quilos, és ja. És el eh? fitxatge de la temporada. Ja és el no fitxatge entenc. de la temporada. Jo no ho entenc. Jo, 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 amb, la, amb la competència que tens a segona has de jugar molt millor que primera, Total. però no vaig jugar pitjor. Escolta'm una cosa, eh, us heu enterat que ve una cosa que li diuen la Dana? Sí, Sabeu que sí és? perquè hem eh? cantat nosaltres. Plourà, molt eh? Trevi, no? va, a llover, però a saco paco. Plourà molt. Ah, però és jo sí, ho he dit, sí, sí, quan hem cantat li he dit al cor. Les meves Aquest previsions de setmana santa és una abans que cantéssim nosaltres ja estava previst això. Ah, sí, ve una dana. Ve una dana i, a més, una lluvia de sangre. Lluvia de sangre. El futbol, això? O... No, no, no. no. O no això, ha que, que plourà. Plourà fang. Pensava Rainbow. que et referies a la Federació Espanyola. Claro, això, vindrà. De ah, sangre. No. Allà no, eh, no trinca, ja no queda molt bé. La, la Guàrdia Civil no, no trinca no cap, no trinca cap àrbitre encara amb aquestes pesquisses. No, Tot no, això... No, no, ni un no, tenim. No, no, no hi ha manera. I Piqué es veu que no es pot dir res de Piqué. Es veu que no, no. perquè he sentit per paraí... ahir que es veu que amb alguna ràdio catalana que s'escolta molt han dit que no, que, que no parlessin de Piqué, que Piqué no té a veure. Ja veurem si té els calçotets no, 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 no bruts o no. Que el que negociava això no té res a veure. No, no té a, a veure. No té res a veure. Si la comissió, els perquè tampoc no és amb, no, si no no, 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 no és tan no, important no. això. O sigui, Però, escucha, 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 escucha. La dana, a... per què és important? Per un xoc, per un mixoc, per favor, per un mixoc. Claro. Home, perquè teniu que tenir preparades les vostres has superfícies. De preveure has de preveure-ho. has de preveure, perquè si no caurà la dana aquesta, que no sé què li diuen dana, tota la vida era un lluvion, caurà el lluvion de l'any i llavors tu estaràs allà i no tindràs previst. I llavors vindran les lamentacions. És aislada en nivells altos. Depressió Jo també, quan veia jugar a Ramis, me passava això. És la gota fria. Exacte. Dit així sembla que no res. En qualsevol cas, has de confiar en una empresa que té la millor tecnologia del mercat, que són 100% professionals i que són pericos de quatre generacions. Això és Umishoc, clar que sí, Umishoc. Tenen un telèfon que és el 644-764-478. 644-764-478. Umishoc.com és la seva web. Amb UmiXoc no hi ha dana que valga, eh? No hi ha dana que valga. Ja jo. O sigui que truca'ls, posa les seves mans. UmiXoc, solucions anti-humitat ja ho tenim, això. Ja ho tenim fet. Eh, plourà, plourà. Jo no estic bastant acollonit també perquè vaig a Burgos i es veu que es preveu que... En Burgos i Sòria, o sigui, sea, Castilla i León eh, han activat ja diversos avisos. I, sí, sí. I és veritat, eh? No, no, que sí, que sí, que sí, ja ho ah, sé, val. ho sé. Vale. Ja Cantàbria, no sí. Sé. Castilla i León bueno, i País sí. Basc i La Rioja. Eh, aviam, camp embarrat, pous vols, sí. Gols, empat. És el que he vist jo, empat. No, a, no, a Burgos no, no. o aquí? Burgos, Burgos. Ah, a Burgos. A Burgos, empat. Empat és el que desplaçament, si. no es guanya Màmorrieta. Oaltrom tots. És el que s'dit tovanciar que algú va guanyar el primer a Burgos. Jo que És no no que no el jugar. El, el a a a que vull Rússia, de... dir jo, vaig, ja no no el que però clar. La queita és el més trofeu de jugar a Rússia, no? Al sí, no, cap del Atlàntic. Les previsió, les previsió, les que podia passar, però la meva previsió és un empat No I... diu que no plourà, almenys diu aquí les previsions A Burgos quin dia és? De llibre la propera setmana, a veure. sí, sí, el Plou, plou, col·ta'm. Plou. No. Dijous, divendres, dissabte... És que ja sap que no està santa, ells. La... No, jo, però jo vaig un dia a Burgos, divendres, com és. Després la resta aniré por ahí, però tu, si me lo ponen tan mal, igual me'l pa casa. Eh, va, més cosetes. Tenerife, Tenerife, Tenerife. -hi, Hi han coses més a dir. Estic segur que sí, que us heu deixat alguna cosa. Que, que tenia, tenia ramis d'entrenador. Bueno, de fet... Ets l'únic, no? La millor... Eh, el millor resultat que ha tret el Tenerife contra l'Espanyol darrerament el va treure a Ramis. Un empat l'any que estàvem a segona. Veus? Però, mm -hmm. Però... No? Veus? Un a un, a un a I, ah, sí, ah, sí, I, sí, sí. i ara, mira, mir mir mira, mira la fonoteca, i ja en situ en aquell moment, tu vas arribar a dir aquest entrenador és el que ens, vindri, que ens convidria a nosaltres, que ens ha, ens ha tret aquí un empat eh, a camp de l'Espanyol i l'entrenador del Tenerife ho ha fet força bé. No, Jacques, però jo haig de reconèixer, perquè quan un s'equivoca ho ha de reconèixer, jo ho he dit a molts programes que aquest, que quan es va fitxar Ramis, jo era un entrenador que a mi em semblava bé, perquè creia que, que, anava a fer una cosa que no ha fet, que era solidificar la defensa. Sí. Vull dir, al final, Ramis el que s'havia basat, eh, sense enganyar ningú, perquè crec que mai ha enganyat a ningú, era, bueno, tenir una defensa fèrrea, tenir això, doncs, aquest joc amarrategui i tal, vaig pensar, bueno, amb un equip que davant té qualitat i que aquí estan encaixant gols, ja m'està bé. Em semblava... Ara, m'ha demostrat que no és un entrenador per equips grans de segona. No, no jo ho vam veure... Per aguantar i prou. Per, aguantar, aguantar i prou. Per aguantar, no, sí. Baixar no baixarà, no, mai. No, correcte. Però... però, però. La... No Ara sé. entenc que... El... Qui el volia fitxar, Ramis, a l'hora de l'Espanyol de Cartagena, no? Sí que entenc que hagués sigut... Un... Bueno, no, el Cartagena l'era molt ben calent, eh? No, el Zaragoza el volia. El Zaragoza. Bueno, doncs, sí, bueno. podia ser un entrenador per això. Jo crec que ho vam veure tots. O sigui, quan Ramis va venir a l'Espanyol, no? va ja tenir i... bastanta sort perquè els dos tres primers partits que va tenir tres victòries seguides, sí. no? i a part era molt autocrític, era molt exigent, i ens va donar no, una mica la sensació de, ostres, és un entrenador ferm i una mica és el que necessitem davant d'un Luis García, que sí que és veritat que eren moltes floritures, però en evitar resultats no estàvem tenint tot el que necessitàvem. Però clar, és que vam fitxar un entrenador resultadista que no va donar sí, resultats. és No? Resultatista... I, i, és resultadista positiu per lo que dèiem ara, per, per, per no passar a puros i no baixar, però clar, nosaltres no servia aquest resultat. No, que, que l'empat era una derrota. Clar, i l'Espanyol... Després... I l'Espanyol, L'Espanyol eh? és un equip que segona divisió... Ostres, és un equip líder, és un equip que ha de guanyar segona divisió i, per tant, es, es pot permetre el luxe de contratar només a professionals que hi hagin viscut l'objectiu que tu vols assolir experts en ascensos Exacte. i el Ramis no era un expert en ascensos no. el Manolo tampoc ho és, òbviament però el Manolo com a mínim és un expert en espanyol i també ara el mateix és una mica el que ens cal però davant d'una... No? i això també una mica referma el que pensa Chen i el que pensa Garagarza i el que una mica per desgràcia pensa la propietat i la gestió que és una mica empatitir aquest club i van portar un entrenador doncs, més petit del que érem va portar un director esportiu que pot ser bo o pot ser dolent però més petit del que érem i en general professionals que tenen una mirada del futbol d'equips que nosaltres no ens volem assemblar a aquests equips. Jo em vull assemblar a altres tipus d'equips, però clar, per assolir aquests professionals has de ficar diners i Txen no ha ficat diners i per això doncs, iniciatives com la d'avui aquí has vist la, la cunya yes. iniciatives com la d'avui doncs poden tenir bastant sentit també és cert que l'equip fins ara els jugadors no han estat al nivell I que no. els, els, hi proposava o pressuposava com a de campanya jo no. era els que estava convençut de que l'equip com a plantilla era molt superior, enormement superior a la resta i no ho ha estat no. ni amb un entrenador ni amb el segon ni pretenc que ho sigui el tercer només li demano no, no. això que guanyes partits de casa i que no perdi fora tu, Que, no, que guanyes partits de casa i que no perdi fora i mireu com és el nivell, que fent això, fent això, pujarà a primera. Si fa això, pujarà a primera. Això sí. demostra que el nivell és el que hi ha, per sort nostra. Perquè amb una competició del nivell estaríem ara a, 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 a 10 fora punts del... del, del segon, eh? I, Estaries no. fora del play-off, claríssimament. Però escolteu una cosa, a veure. Ramis és passado para sí. todos, excepto en el corazón de Carlos La Torre. Ahí sigue siendo, está viviendo vivo. Mm. Eh, jo, dirías, eh, jo, jo, crec, jo crec que aquesta setmana hem viscut, eh, i després, eh, de fet ja ho arrosseguem des de la setmana passada, però amb el resultat de, de Saragossa s'ha magnificat també, la sensació d'haver passat pàgina Exacte. i de l'anada d'aire fresc, d'acord? Ara ens toca a nosaltres també, la gent de l'Espanyol, perquè jo crec que és molt important que qui pugui baixi a l'estadi amb bon sí. ànim per també recolzar Manolo i, i a la seva gent. Però la gent el... hi ha estat, Francesc. Però és que la gent hi anirà. És que ja els hi anirà... toca a ells, els jugadors. O sigui, ara els afortuna, hi toca afortuna, que surti Grajera afortuna, afortuna, i, i faci Santa, autocrítica. Però ho va fer. Ens agafa fora. Dic ara toca això, que surti algú amb dos dits de, de front, eh, amb una miqueta de seny, per fi, i digui, no, no, és que tanto cambio de entrenadores, nosotros hem tenido nuestro, nostra quota de culpa, tenemos que mejorar, et parla de finals, o sigui, et parla amb normalitat i assumeix la seva quota, és que ara és el seu moment, ara és la seva responsabilitat, aquesta gent que ni els hi anava bé el que els hi demanava Luis, ni els hi ha anat bé el que els hi ha demanat Ramis, i ara, oh, sorprès, sorpresa! Ahí va ser una revelació que això no es va parlar pràcticament. Diu, no, no, lo que nos pide Manolo González és muy parecido a lo de Luis. Doncs celebraré que en aquest cas doncs, el sap enganyar una miqueta millor Manolo González, tret de que hi ha diferències evidents, i, i creguin d'una vegada per totes en les maneres de fer un entrenador, ho assumeixin, ho posin en escena i ens portin a primera divisió, que és el que han de fer. Però vull dir, el focus, sense cap mena de dubtes, són els jugadors. Com li va dir José, s'han quedat sense paraigües. Sí, Parlant sí. de jugadors, penseu que Joan Garcia continuaria a titular tota la Lliga? Home, jo de moment dubte. crec que sí. de moment no, Jo no ho faria una cosa tal, però la meva impressió és que el porter de Manolo Sarajuan però també eh, vull veure també... De moment Joan ho ha fet molt bé. Eh? A no sé que regali gols, clar. clar. Aquí està el tema, és que clar... Eh, I no és una posició una molt complexa. eh? No, no ens sí, interessa clar, ara que per res. El Saragossa ens ha fet molta il·lusió i tal, però clar, és cert, també va poder, va, va poder empatar el Saragossa. Després, sí. Eh? I, I llavors ho veiaríem tot diferent i podíem pensar, es, seguim igual que sempre. Però bueno, clar, és que el futbol són resultats, tu dieu que no són resultats, que són conseqüències, normalment de lo bé que fas les coses. Sí però di, que m'agrada són els resultats. Per tant, jo crec que és, és, fent centrantse, saber, saber fer el que podem fer bé, no demanar unteria ni coses estranyes als jugadors i fent el que toca fer, bueno, està als seus, als seus peus, eh, no va dir les seves mans, està als seus peus, complir l'objectiu encara, complir l'objectiu encara. Mm -hmm. eh? Nois tinc que dir-vos diverses coses. La primera d'elles, hem despatxat sent en entrada ja. No està mal però encara en cada queden el teatre, 200. Del teatre. Sí, sí. Oh, però pues que n'hi caben 300, anava a dir. Per això, queden 200. O sigui, espavilin. Espavilin perquè, con la tonteria, ho hem posat fa dues horetes i 100 entrades despatxades. Jo te lo digo. Jo de vosotros, si voleu venir, és gratis, eh? Gratis total. Eh, Pol Lozano. Tenir, podreu parlar directament, eh? Podreu parlar amb ell i dir-li, escolta, Pol, tal, com ho veus? Bum. Ell us respondrà. Eh, Albert Alvesa, un mite. Eloi Pérez, otro mito. Escolta'm, són gent, primer els de la història de l'Espanyol, que han demostrat doncs, que en situacions molt difícils, perquè l'any 90, amics, ara ho veiem malament, però l'any 90, pujar aquella vegada, que vam pujar cinquens, vam pujar cinquens, eh? Eh? Mm? I, I, aquella promoció contra el Màlaga, bueno, el Jack se'n recorda. Sí, o hi era, sí. A Màlaga. I, el Màlaga. Imagina't. El viatge a, amb el vas fer la meva història. No? A, a, a l'Arnau, que era un nen, en, encara li sona, però sí, sí. És que el Jack i jo, jo vaig patir com un animal. Jo no he patit mai Palomo Suriaga, no? tant com aquell dia. Palomo Suriaga, sí, sí. sí, sí Me'n sí, recordo un sí. davanter colombià que ens... Però, oh, era tremendo. El dia que rovines deves patir una mica. Eh? No, però aquell dia vaig patir més perquè va ser, a, a veure, allò va ser un xispazo. Sí, no? I, i, no, ai, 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 ai ultimar, però, és ultimar, que eh? l'altre va ser una tanda de penals que, per cert, la reviurem amb tots vosaltres el, el dia de l'Eixample Teatre. Recordes com van entrar alguns penals, eh, Francesc? No, però no, escaire... és que, és que bueno, bueno, bueno. Sí. I després, eh, no sé si heu vist aquella tanda de penals, però sí. Pedro Jaro, que sí. va ser eh, era el porter del Màlaga, que l'any següent van al Madrid, sí. eh? jo no sé si és que ja tenia el contracte a la butxaca i anava desnivellat, eh, però, però va poder deixar l'Espanyol un any més a segona divisió i afortunadament va enviar el penal eh, el però, riu que hi ha darrere no? Sí, no, no, jo crec que va arribar a Marbella la pilota aquella però, però, però bueno, és espectacular us ho dic perquè mmm, val de la pena viure tot, reviure tot plegat i agafar forces perquè si aquell any vam poder pujar ja Sí, clar. amb Archival que fitxats així, eh, amb Juanjo Díaz... La... Mira, un Juanjo Díaz que és, no és el paral·lelisme Juanjo Díaz, eh, Manolo González, no. Perquè Manolo González és es estratosfèric al futbol que fa en comparació a Juanjo Díaz, que tenia aquella mítica frase que "més val un 0-0 que una patada en los huevos". Sí. No estiria, t'el dic tot, o sea. Segurament certa, però per una altra banda, però bueno. Juanjo Díaz cel sigui, doncs era un tiu que, o sigui, Ramis semblaria futbol total, la naranja mecànica al costat de al costat de Juanjo Díaz, de la concepció futbolística. En fi, Parlarem d'aquestes coses, home. Clar que sí, al debat de l'Estat de la Nació el dilluns a les 8 i mitja. Vuit eh? 8 i mitja al Teatre l'Eixample. I ara, mira, mira, ja m'ho està posant una altra copa. Eh? Però ara sabes què fer? Haz un empalme, Barrantes, perquè vull parlar de Nutrisport, perquè sabeu que Nutrisport doncs, eh, és l'aliment dels esportistes i amplia la seva gamma de productes en noves barretes batuts i doncs, eh, productes que són espectaculars tots proteïnics, Ja ho saps, banana caramel és el nou sabor, stracciatella, chocolate cake, són el nou estat eh, el nou snack proteic perfecte per vendre on vulguis i quan vulguis. És això, tu portes a la teva butxaqueta, dius, ui, mira, ara és el moment, pam, i te'l menges. I el pots trobar a venda, doncs, a productes eh, a botigues especialitzades, doncs, al teu gimnàs, al teu propi gimnàs, segur que el trobes, i també a la teva farmàcia. I, per suposat, al web nutrisport.es, ja ho sap, és proteïna, és pràctic, és pim-pam, és plaer. Això és Nutrisport. Amics, hem acabat. Hem acabat. Per cert, Francesc, dos segons. segons. Estava al Màlaga el mític Juanito, no? No. A la banqueta? No, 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 no. Ah, jo diria que ja no hi era. Banqueta, però ara t'ho busco, però diria que no hi era. Jo la banqueta hi era. Mití jo diria Juanito, que Juanito, la, la, la Juanito jo crec que ja era, ja era mort, eh, Juanito, en aquella època. Però ara t'ho miraré però no estava. Estava, sí, banqueta, com a suplent, vols dir? estava allà de cap. bueno, això és possible. Sí, de cap, Estava com de cap, com fent algun com càrrec. Tenia... Si, jugués, un partit com aquell hauria jugat encara per un rato. Tinc la imatge de veure'l com, com formar part del cos tècnic o alguna cosa malmada. Ara eh? t'ho miro, és una mica complicat de mirar, però ho trobo perquè sé... T'ha de mirar quan va morir. Formació primera, ara t'ho diré. Ah, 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 ah i eh, ara t'ho miro, eh? No te preocupis, em fa gràcia mirar-ho. Sí. Hi gent que de Juanito estava a les imatges, era director deportivo. Veus, mira, Juanito es sí, eh? estava no? allà a la banqueta, fent alguna cosa a la banqueta. Sí, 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 sí. Doncs, eh, ostres, m'he perdut. Doncs pues mira, si ho dieu vosaltres, sí, perquè sí, sí. ara no he sí. pogut anar al... Ah, mira, sí, per promoció primera, cony, no ho han entro... Espera't, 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 per promoció primera. Mm, sí que recordo ara algunes imatges d'ell amb un traje, però... Sí. Eh, per exemple, eh, l'alineació del, del Màlaga, te la vaig a cantar, sí. no estava Juanito. Claro. Eh, només eh, dos suplents, eh? Tenien els equips en aquella època. Podien fer entrar, òbviament. Jaro, Pedro Jaro, Ruiz Álvarez, Chano, aquest Chano sí. havia donat moltes voltes sí, sí. també. Ribas, que va ser el que ens va marcar el gol, Matosas, que era uruguaià, tenia sí. un molt bon xut, eh, Luis Merino, Toledano, Esteban... Toledano falla el penal, oi? L'últim? No lo recuerdo. ¿Boquerón eh, Esteban? ¿Boquerón Esteban. Ah, Esteban. Esteban? Paquito y el Palomo Suriaga. Iban a entrar eh, Mata y Villa. Y el español jugaban Meléndez, Eloy, Melendiondo Alvesa, Maestre, Butke, Wolfram Butke, José Aurelio Gay, Zubillaga, Luis Martín, que os recordaré un poco, era un defensa que acababa en aquella temporada, Michel Pineda y Steve Archibald. Això Home, no. era... I l'Archival no era una mala parella. No era mala parella, no. I Butke tampoc era mal jugador. O oh, Butke era molt bo. I van entrar Escaig i Andrés, que crec que va tirar un penal i diria que el va fallar. Juanjo Díaz, entrenador. Espanyol va fallar el primer penal de la tanda, me'n recordo. Francesc. primer possible. Tots, I l'altre central qui era aquí? En Mendiondo? Uh, Deixa'm mirar-ho. Ah, hi... hi havia molts laterals aquí, eh? Sí, sí, sí. El Bessa jugava... Sí, sí, és veritat. No, no, sé qui va ser. no sé qui va ser. No, Luis Martín. Luis Martín va ser el central. Luis Martín la parella centrals, Luis Martín, després Alvesa. hi havia... Eh, perdó, Luis Martín i Alvesa, vull dir. Eloi. Eh, Eloi Mendiondo laterals. Després estava Fernando Maestre, que no sé què pintava aquí. Mig defensiu, no? Sí, però... Eh, és que realment Maestre que no era lateral esquerre. Que no feia central. Tres centrals, un d'ells com a central, sí. Eh, eh. Eh, després estava Gai Zubillaga al mig del camp i Pineda i Arxivaladal. Igual, Butque, Pi... Jugat, eh, Butque, i... Butque, Gai i Zubillac al mig del camp sí, no i eh, doncs eh, 3, dos... L'àrbitre i... si no sí. no sí. era la grossa que hi ha pitart, em sembla, no? Uriper? no, va ser Oriol Velázquez, Uri Velázquez, un sí, que uh, Velázquez. un dia que prescriba explicaré una història. La vale. explicaré I algun prescribes? dia. Prescribirà... Igual ja prescrito, però bueno, la explicaré quan el, <laughs> el que me la explicó no està entre nosotros. Dios mío, és igual, és igual. Bueno, a Madrid no han trincat a ningú, no? Em donem alegria, hòstia. No, tranquil. El, a la UCO, aquesta, no, no pot desmantelar la UCO tot això? Tot en ordre, un violador al carrer... Eh, no, no passa res, aquí no passa res. Passa de tot no i no passa ha sortit al carrer. Res. Bueno, haurà de sortir. No ha sortit perquè I no ha han ha aconseguit... Sí, però no han aconseguit avui tampoc el milió d'euros. Que digo jo, este hombre, donde el milió d'euros, ¿pónde se lo metió? Por la nariz, no, por todo. No, però tot, és que Hisenda es que... li ha de tornar... És li... No sé si Hisenda li ha de tornar 70 milions de d'euros, eh, Daniel. Ah, li ha de tornar. Sí, a... el Daniel López Ho tenia embargat, guanyat... el... Sí, ha guanyat un plate, ha guanyat un pleit al TEARC, a la teva instància gairebé, i l'han de tornar, són 70 milions d'euros. Ara tenia el pare de Neymar, prestar-li diners. Exacte, exacte. En fi, bueno, així estan, que, okay, així estan esta gent. Tot en ordre. senyor David Andrés, moltes gràcies. A vosaltres. Senyor Jacques, moltes gràcies. Senyor Arnau, aquí, moltes gràcies. I nosaltres eh, fem una petita pausa, tornem de seguida i marxem. Necessites canviar el teu bany, la teva cuina o fer una reforma integral de casa? Estigues tranquil. Deixa-ho a les nostres mans. Reformes del MAU 646 760 013. Et garantim per escrit la data de finalització i el pressupost acordat. Reformes del MAU 646 760 013. Visita la nostra pàgina web reformesdelmau.com o la nova botiga a l'Avinguda 305 número 2 de Castelldefels. I si truques de part de la grada, visita i pressupost gratuït. Reformas Dalmau, 15 años de experiencia al teu servei. ¿Buscas local o asesoramiento inmobiliario? Confía en Ferran, más de 45 años de experiencia en el sector inmobiliario. Ferran, especializados en locales comerciales con un servicio personalizado adaptado a las necesidades de cada cliente. Ferran ofrece oportunidades de inversión y servicios de arquitectura, corporativos, jurídicos y de gestión de patrimonio. Ferran, teléfono 936-004-800 o su web ferran.es. Ferran, el mejor servicio para el mejor cliente. No suma, la teva butiga de patiti gran al cordal Més de 1000 metres quadrats on podràs trobar tot el necessari per a la teva llar i també mobiliari de cuina i sanitaris pel bany. Ens trobaràs de dilluns a dissabte al polígon industrial Clot de Moja, a la sortida Vilafranca Sud de la Nacional 340. Nou Sumape, tot per a la teva llar al millor preu. és més perica de la Barceloneta. Doncs, eh, escolta, eh, Gran Gelena, Alta Cocina de Barrio, uh -huh. és que és així. Eh, si no saps on esmorzar demà, fes-te un favor a tu mateix i passa per la Gran Gelena. Acaba la setmana collonudament, dit finament, clar. Eh, només cal que truquis al 933, espera't, ara que me l'ha tret, me l'ha tret, però és igual, després te'l dic. I pots anar pel matí per esmorzar aquests entrebans que, bueno, estan que te mueres. Estan que te mueres i eh, també doncs, eh, pots anar a doncs, aquest altre ui, ui, ui. Aquest, aquest és que aquest me tiene el seso sorbio aquest és, és, que és brutal aquest amb el foie amb el... Ui, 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 és que jo ara no puc veure aquestes coses ara perquè ara tinc que menjar i una manida de merda i, clar, trista, ah... una manida trista uf, que fort ja ho saps, Gran Jalena, sigues feliç, vés a Gran Jalena, fes aquest favor. Per exemple, jo vaig anar i vaig esmorzar això, eh? dos ous ferrats i doncs aquesta aquestes llamines de, de sobrassada que estan boníssimes. després em vaig prendre una pastilleta de colesterol i a vivir, i ja està. I a vivir. que són dos dies. Granja Helena, alta cocina de barri, ja ho saps. Molt bé, mira, ara sí que tinc el telèfon. 933 41 Truca si és per dinar, si no, no trobaràs taula. Però per esmorzar, igual si et deixes caure, tens sort. Però jo trucaria. Ok, anem a veure què ens explica en Kowalski. Avanti. Mira, Ferran RCD diu, on us envio els vídeos de la granja Helena? Doncs, eh, mira, envia'ls a, a, a lagrada, arroba, lagrada que ja el tinc recuperat. La roda... La ro... Perdó. La, la, no, la, la grada... La roba, no. lagradaonline.com. ¿Vale? Venga, vamos, vamos, vamos. Venga, vamos. Va. Porto un gràfic de Grada del Pro que és bastant interessant perquè ens ensenya els millors equips de la Liga Hypermotion per trams de 15 minuts, és a dir, del 0 al 15, quin és el millor equip? Doncs és el Després del 16 al 30, el Leganés. Després del 31 eh, fins al descans, molt curiós, el Zaragoza. Sí. Que estranya, no? Perquè els altres són de la part alta i dius, mm. bueno, és normal que dominin una franja, diguem, de minuts de, del partit, però el Zaragoza estranya que domini aquesta franja abans del descans. Això vol Després dir que els millors gols el seu millor performance han estat en aquests minuts. Sí. Està. Imagino que o resta els gols que fan menys els que en encaixen o els punts sí. que haurien tret no? amb aquests resultats, no sé com ho faran. Després del 45 al 60, l'Espanyol. Del 45 al 60, l'Espanyol? Saps, saps això perquè crec que és? Saps aquests partits que diem de fora de casa que et poses 0 a 1, que molts estan en aquest moment, i després t'empaten? Sí. Jo crec que va per aquí, no? És a dir... Eh, moltes vegades eh, surts de la segona part, fas el 0-1, per exemple, fora de casa, però després t'empaten molts. Crec que pot anar... Pot ser això, pot ser això. Sí, perquè Imaginem, és veritat. Vaja. Jo, bueno, mira, és la, per exemple, el gol a, a, a de Brightway, per exemple, el Corcón, el fem en aquells Clar. minuts. Eh, alguna vegada més que hagin marcat gols... En aqu... Bueno, sí, a casa també han marcat en aquests minuts. Contra el... Per aquest tipus de partit contra el Huesca també sí. em sembla que el, pan, el penal de Pueva va ser el 50 i alguna cosa. Sí sí, bueno, sí. crec que pot ser potser passa. Deu ser per això, per això, deu ser per això. Bueno, està curiós. Del està del curiós. al 75 a l'Eibar i el tram final és l'Oviedo. Home, l'Oviedo ens va marcar un gol, per exemple, a nosaltres a l'últim minut, si us sí, recordeu. Sí, també sé que ja ja anàvem guanyant, però sí. Però fixa't, l'Eibar és el millor eh, a l'inici i cap al final del partit. Això també vol dir alguna cosa. Ok, eh... què més? Una altra cosa és que avui fa 53 anys que el femení va disputar mm -hmm. el seu primer partit oficial, semifinals de la Copa Pernot, a Sarrià, davant el... Pernot, no, Pernot. No. Per per Pernot, bueno, no, no, no ho posa malament. És, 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 que és una beguda, el Pernot. Mm -hmm. No la coneixia. No, ja. És que ho veuen és que és els francesos hem... molt. I és... És, és pastís, és es, es diu pastís, la que beguda. Sí, sí, sí. sí. No, no ho coneixes, no? No. Ah, ets molt jove. A mi no m'agrada el Pernot. Aquestes merdes la veuen els francesos. Vinga. Bueno, y eso. Que... <laughs> per no, no patrocinar a nunca la grada. Comentaris de no, calidad. No, no, no. Què més, què Eso es una merda, es una merda gorda. Vale, eh... vale, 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 vale. Eh... Anem a donar les gràcies. Vinga. Vale? I recordar a la gent uh -huh. que es van exaurint a poc a poc les entrades per al teatre que tenim confirmats el senyor Alvesa, el senyor Eloi Pérez i el senyor Pol Lozano, que podràs parlar amb ells, que podràs estar-hi, estar, -hi, estar -hi, i a més tindràs un regalet. Eh? Sí, perquè et farem un regalet. Si farem un regalet... No, ja veuràs, Marta, tranquil·la. Tenim unes coses que tenim que treure fa temps aquí, no? pues ja les treurem, eh? que són molt xules. I ja ho saps, eh, t'espero. T'espero, <coughs> perquè ser subscriptor serveix per alguna cosa, o sigui que... A pensar que m'ho deies a mi per preparar el No, els tu també t'espero, vinga. No, però és molt fàcil, ja veuràs, ho farem més fàcil aquesta vegada que l'altra. Eh, vamos a dar las gracias. Vamos, amigos. Doncs va, comencem. <coughs> Amb Guillem Sanzreal. Guillem! <coughs> Dóguez 14. Dóguez! <coughs> Miquel Casals <coughs> 58. Miquel Casals. <coughs> També tenim per aquí Xavier Llorente. Xavier Llorente. <coughs> Un altre mític. Martín Chico 56. Martín Chico, el más grande de los grandes. <coughs> tenim per aquí Betty RCD. Betty, viva Betty. <coughs> Camisetas de cine. Camisetas de cine, que le quiero con locura. ¡Eh! Él es el que fez las gorras, ¿eh? Yo voy una gris. Bueno, ya, todo se andará. Todo claro, se andará. Para, ahora, para el verano, para ir a jugar También. a Padel no, y estas negra, cosas. Yo cosas. Yo, yo soy no me Gris. De yo soy como, los, de, como los, de los, los ultra radicales de negro. Venga, ¿qué me es? La um, tutba a la marcha, ¿eh? Cádiz Head. Cádiz Head. Que me voy a enviar. Ahora me de una. Y el correo. sí. Sí, eh. para que me envíe yo. Què més? Hombre, Mongai Foto. Mongai, molt bé, gran fotògraf. Nostro fotògrafo fotograf. de confiança. És un fotògraf que ho fa molt bé. Sí? D Doneu una ullada al seu Twitter, que hi ha entrat molt, o sigui, fotos molt xules. <tocs> Gesplu. <tocs> Gesplu. <tocs> Albert Pericú 5. Albert Pericú, vamos. <tocs> I <tocs> Pol barra baixa RCD 1. Pol barra baixa RCD 1. I Perico Massino, que s'ha subscrit per Ara 10 mesos. Mateix que diu vamos i jo te digo, pues vamos donde tú digas. Claro que sí, <laughs> Perico Massino. Vamos, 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 y no vamos, vamos. vamos, vamos, Mira, el Guillem Sanreal, que ara ja hem celebrat que s'hagi subscrit, dius, escolto cada dia des de Chile. Des de Chile, tu, fíjate, d'on? Eh? <inaudible> de, de, Viña del Mar, de Santiago, d'on? Va, explica'ns-ho, que em fans ens fa gràcia això. Molt bé, eh, hem, acabat, com sempre, hem de donar les gràcies. Algú que també ens dona el seu suport cada dia és Estrella d'Am, la cervesa del Mediterrani, la cervesa que jo vesc, que jo bec. Vinga, somi, endavant, avanti. Estrella d'Am patrocina el moment estrella del dia. Molt bé, de moment estrella al dia. Mira, des de Santiago, diu Guillem Sanreal. M'encanta, m'encanta que ens escolteu des de moltes parts del món. La Jeta del Via eh, presente en tot l'universo. Mira, això sí que és egovia, satisfecho, por eso. Vinga. <laughs> Vinga, va, va, el moment estrella Doncs perquè ets 53 anys tenia pensat del primer partit oficial del, de l'Espanyol Femení vale. i també per la presentació d'Ambició Perica Perfecte, per la presentació d'Ambició Perica Sí, sí, esperem que la, totes les iniciatives que es fan en l'Espanyol estan molt bé i evidentment aquesta mm -hmm. que es preocupa perquè hi hagi pericos al Consell nosaltres li donem Més. tot el suport però avui us deixo recordant-vos que avui he estat molt pesat amb l'Eixample Teatre, però que demà encara ho seré més. O sigui, ja traieu l'entrada, perquè total, per lo que costa, que és zero. Vinga, fins demà, amics. Adéu. Bona tarda.